Molt benvinguts a tots. Primer de tot, voldria excusar el Marc Serra, que és el diputat d'Acció Climàtica Transició Energètica en aquest mandat de la Diputació de Barcelona, que no ha pogut estar aquí amb vosaltres, com era la seva intenció per fer la presentació d'aquesta jornada de fons. Ens hem plantejat doncs, fer aquesta jornada donat l'oportunitat de la gran quantitat d'informació acumulada que tenim al llarg dels anys a la Diputació de Barcelona sobre els temes de les fonts naturals. No? I també en l'interès de conèixer i conservar en general els recursos hídrics al nostre territori, sobretot en aquests moments no? d'excepcionalitat en el que estem, en el que ja sabeu que ahir es va decretar la preemergència no? doncs a més de 202 municipis de Catalunya. Doncs estem en un moment que després segur que el professor Narcís Prat ens farà doncs, esment. No? Com ja sabeu, vosaltres millor que jo, no? les fonts naturals són part del nostre patrimoni natural i ens indiquen moltes vegades com està, no? quina és la qualitat no? de les masses d'aigües subterrànies que tenim. Però a banda d'aquest patrimoni natural que formen part les fonts, també són part del nostre patrimoni cultural. No? I en molts casos, doncs, com a ciutadans, les utilitzem sobretot com a punt de trobada, com a punt de les nostres excursions, o sigui, són elements del paisatge, elements culturals en la nostra vida. Tots els que estem aquí, la majoria, són alguns del món acadèmic, però molts responsables, treballadors de diferents nivells de les administracions, no? de la local, de l'autonòmica. I jo crec que tots tenim un objectiu compartit. Eh? I aquest objectiu compartit en aquest moment i focalitzat en la jornada en la que estem seria intentar preservar doncs aquest patrimoni, la qualitat de les aigües, de totes les fonts del nostre territori i també preservar aquest entorn natural, preservar també doncs, aquesta qualitat de les aigües i posar en valor doncs, també posar-les en valor amb elles mateixes. No? I això a vegades també amb la senyalització, amb el control, amb el coneixement de totes aquestes fonts, el podem fer més visible i creiem que també podem ajudar doncs, a la conservació. No? Hi ha una frase que molts diem, no? que és que si no es mesura no es coneix i si no es coneix no es preserva. Llavors això és el que intentem fer, suposo que entre tots. No? Només una mica d'història. No? Des de la Diputació estem treballant en temes amb els municipis, en temes de la qualitat de les aigües de les fonts. Van començar el 95 amb un municipi que ens va demanar doncs, ajuda no? Per analitzar les seves fonts naturals. Aquest municipi va ser Viladecavalls. I després, mica en mica, al llarg dels anys, s'han anat introduint doncs, més municipis. No? En el 2000 hi havia convenis que teníem en 9 municipis per anar fent aquestes anàlisis analítiques de les seves fonts. Van anar augmentant mica en mica, fins que en el 2022 doncs, vam analitzar la qualitat de les aigües de aproximadament 250 fonts. I ara en aquest 2023 doncs, tenim petició i estem donant servei doncs, en 90 municipis amb el que és la recollida de mostres i també doncs, després l'analítica d'aquestes fonts. Esperem ara el 2024 tornar a sortir doncs, el catàleg de serveis cap als ajuntaments i esperem i creiem que el número de 90 municipis s'anirà augmentant i intentarem seguir fent doncs, aquest servei cap als ajuntaments. No em vull estendre perquè crec que els protagonistes en aquell moment sou vosaltres, però sí que volia agrair sobretot als ponents que avui ens acompanyen, no? però també agrair la feina feta també per tots els tècnics municipals doncs, que ens ajudeu a la recollida d'aquestes mostres. Sense vosaltres doncs, no seria fàcil fer aquesta feina. També agrair doncs, als treballadors de l'Oficina Tècnica d'Avaluació i Gestió Ambiental, que també tenim un equip, sabeu, de personal que recull les mostres. Estan pràcticament al
70% de la seva jornada laboral pel territori, recollint aquestes mostres d'aigua. També els companys del laboratori, que són els que després ens fan les analítiques d'aquestes aigües, i els companys que realitzen els informes que després lliurem a cada un dels vostres municipis. Però, a banda d'això, també avui també s'ha donat l'oportunitat de fer aquesta jornada perquè des d'ara fa potser 2 anys hem començat a posar en marxa un sistema d'informació geogràfica per diferents temes que estem treballant des de l'àrea d'acció climàtica, i en aquest cas també us presentarem, és el CITAC, i us presentarem també aquesta informació. Al final veureu que podreu accedir a la informació de dades de fons des del 2016 fins al 2023, i tindreu accés a dades de més de 500 fonts i més de 3.000 analítiques. Això us ho explicaran al llarg de la jornada. Ara li donaré pas a la Maria Llorenç, que serà la persona que anirà dirigint una miqueta els tempos d'aquesta estructura de jornada, perquè no ens atabalem i no haguem de sortir aquí a les 5 de la tarda. Espero que sigui molt profitosa aquesta jornada i moltes gràcies per ser-hi aquí. Maria, fa'm molt greu. Benvinguts a tots, a tothom. Començarem la jornada. Els explicaré una mica el funcionament. Farem primer ara la presentació de tres ponents que són experts en el món de l'aigua. Farem un primer apartat, que serà els tres ponents, i seguidament farem unes preguntes. Farem les tres primeres presentacions i preguntes. Seguidament farem una pausa, però una pausa curteta, intentarem anar ràpid, que tingueu temps de sortir un moment d'un cafè. Després serà el moment dels ajuntaments. Tres municipis ens presentaran també les seves experiències. I per acabar, serà el moment dels nostres tècnics, tècnics de la gerència i tècnics de l'OTAGA, que ens explicaran tot aquest tema de les fonts i el seu entorn. Ara, per començar, tenim el Narcís Prat. Ja ho veig preparant. Sí, ell és professor emèrit de la Facultat de Biologia, és professor d'Ecologia, ha sigut professor de molts dels que estem aquí, alguns dels que estem aquí, entre el que m'incloc. I ens introduirà el tema de les fonts naturals, però des d'un punt de vista més d'ecologia, no només de l'aigua que surt, sinó de l'entorn, totes les espècies, tota la riquesa que hi ha a l'entorn, i ens farà descobrir aquest món. Bon dia a tothom. En primer lloc, moltes gràcies a la Diputació per convidar-me aquí, en aquesta sala, on vaig fer la primera xerrada l'any 1980, molt enrere. Treballo per la Diputació des de l'any 1979, que ens ha finançat molts dels estudis. Per tant, estic molt agraït a la Diputació, perquè entre altres coses tenim una base de dades sobre els rius de Catalunya i la seva fauna i la seva qualitat, que té unes mostres l'any 79-80 i després des del 94 cada any. O sigui, que imagineu-vos la feina que hem fet gràcies a la Diputació, i hem fet tesis doctorals i moltes coses. Bé, jo us vinc a parlar de les fonts, però després quan vaig veure el programa vaig veure que hi havia molta fisicoquímica, però no hi havia res de biologia. I com a no pot ser. No pot ser perquè a les fonts hi ha molta vida i la coneixem poca. Llavors us explicaré moltes coses de biologia, perquè quan aneu a fer observacions, potser haureu de començar a fer una rutina per dir, home, a més d'agafar l'aigua, per què no mirem alguna cosa més, que no costa gaire, i en canvi pot donar lloc a una visió diferent. Per exemple, només de fer una foto cada vegada amb les algues que hi ha, ja es poden dir coses. De fons n'hi ha de molta mena, com tots sabeu, no? Hi ha fonts càrstiques, les fonts del Llobregat, això també són fonts càrstiques de zones calcàries, hi ha fonts més petites, fonts més grans, hi ha font picant, aquesta és la meva filla,
encara té 48 anys. Quan anava a buscar aigua a la Font Picant de Mer. I aquí tenim diverses fonts. Aquí la font, una font és això, no és l'aigua, és tot això. Una font té una biodiversitat immensa, una heterogeneïtat bestial, i l'hem d'estudiar. Ha sortit un treball fa poc, que és aquest, de Mediterranean Springs, que és del grup, el Jordi Corbera i el Marcos Fernández i altra gent, que tenen un projecte que es diu Fons, que fa 10 anys que rutlla, i que estudien més la part aquesta biològica, i acaben de fer una mena de review sobre precisament les fonts i la seva flora i tot això. Per tant, si algú està interessat en aquesta part de biologia, aquest article us donarà molta informació, a part que també hi ha tota la bibliografia i els dibuixos fantàstics que fa Jordi Corbera. Nosaltres aquí veiem les fonts moltes vegades d'aquesta manera. Estem molt acostumats als temes càrstics i, per tant, aquestes fonts que baixen, com les fonts del Llobregat, que surt l'aigua tota per un cantó. Però també hi ha fonts més petites que provenen més dels aqüífers locals, i especialment en els llocs silícics, on tot això no hi és, l'aigua circula per la superfície i moltes fonts van lligades al bosc, al sol i al bosc. Després veurem alguna cosa. He fet un exemple perquè Margalef va estudiar fons. Margalef ho va estudiar tot, però entre altres coses va estudiar fons i va estudiar els ecosistemes urbans de Barcelona. Llavors, amb el seu microscopi, ell observava tot el que trobava, un microscopi que es va fer ell, va comprar les peces als Encants Vells, i l'any 1937, just abans d'anar a la guerra, Margalef, amb 17 anys, anava per Barcelona agafant mostres amb una xarxeta i el Prat de Llobregat amb un amic seu, i va fer diversos articles. Com que ningú els volia publicar, va crear una revista, que es deia Acta Hidrobiològica. I en aquesta revista aquí tenim un estudi de les fonts i de les basses del Parc Güell. I per tant hi ha una literatura extensíssima de Margalef amb llistes i llistes i llistes d'algues de moltes fonts de tot el món. I per tant, tot això, a més, als 17 anys reflexionava ja sobre aspectes evolutius i tot això. Això, per exemple, són làmines dels dibuixos. I sempre feia dibuixos i dibuixos i dibuixos. Tenim les algues, tenim aquí planàries, tenim escarbats, tenim cucs. Ho estudiava tot. Margalef al principi volia estudiar tot i volia saber-ho tot. Després, quan va començar a fer coses, va veure que era impossible, no podia fer-ho tot. I va dir que es dedicaria a les arbres. I llavors això és precisament una de les fonts que estudiava Margalef, en una foto que va fer el seu fill. I aquí veiem aquesta riquesa, el gradient aquest, aquest gradient d'humitat que ens porta des de les molses, les apàtiques, fins a les algues. En aquest cas es veu, per exemple, aquestes algues verdes tan fosques, solen ser del gènere Baucheria, són algues que precipiten calci i per tant fan travertir. Aquí es veu una mica aquestes algues com a darrere, doncs hi ha tota la precipitació del travertí. El travertí és com un ecosistema en ell mateix. Es podria fer una tesi doctoral, només d'una font. En el seu llibre de limnologia, Margalef recull una mica totes aquestes idees i parla de comunitats aquàtiques en condicions extremes i del que es diuen les superfícies higropètriques. Aquestes superfícies on l'aigua baixa a poc i tenim tot això, es diuen superfícies higropètriques. I estan habitades per una fauna totalment diferent del que coneixem. Margalef aquí parla de coses, fa una taula en la qual agafa unes dades d'un danès que treballava en quironòmids, que és jo, donava la possibilitat que el coneixia, i aquí tenim la llista d'espècies. La llista d'espècies, aquí hi ha molts invertebrats, perquè aquest senyor treballa amb invertebrats, i aquí es descriu precisament el procés aquest de carstificació, com les algues en créixer, clar, quan una alga creix, absorbeix CO2, llavors baixa la concentració de CO2 i augmenta la de carbonat. Llavors precipita el carbonat i fa el travertí, i l'aigua va creixent per sobre, i va fent una tufa. Després, quan ve l'hivern i les condicions canvien, hi ha més CO2, es produeix aquesta erosió que fa que aquest sistema pugui arribar inclús a desaparèixer. Si no, es va fent a sobre.
i va creixent i podem tenir capes enormes de travertí biològic, com per exemple les que hi ha a l'Estany de Banyoles. Margalef feia als seus alumnes i feia fer les feines que ell no podia fer. Llavors, aquesta és la font on Margalef va fer treballs i l'any 1976, doncs el Carles Gràcia, que segurament el coneixeu, que treballava en tema forestal, els va fer fer un treball de limnologia que estudiessin les fonts. Els va fer fer el gradient. Els va fer estudiar aquest gradient d'aquí cap allà i en aquest gradient va estudiar, per exemple, la concentració de clorofila. Això són els pigments clorofílics. Veieu que hi ha llocs que n'hi ha molt pigment, hi ha llocs que n'hi ha poc. I la relació entre el 430 i 665, que llavors estava de moda i que indicava una mica el tipus d'algues. I després també els va estudiar el tipus d'algues. I en uns llocs hi ha més cianofícies, en altres més clorofícies, etc. I aquí hi ha una correlació. De manera que hi ha bastants, alguns treballs antics que donen idea de que té la gràcia que té la font, que és l'heterogeneïtat, la varietat. I això és el que li dona biodiversitat. En aquest estudi que han fet ara fa poc, doncs aquí tenim, no veieu els dibuixos fantàstics del Jordi Corbera, que ens ha posat aquí una mica, a la font aquesta, tot el que hi ha. Hi ha els animals associats a aquestes zones externes que són com taques d'aigua, i llavors aquí hi ha algun tipus d'animals, com ostràcodes, tardígrades, etc. Tenim totes les diatomees que poden estar per aquí o en altres llocs. Aquí tenim acres aquàtics, aquí dintre ja hi podem tenir fins i tot granotes, mosquits i crustacis. Per tant, en un tros petit com aquest, sempre que hi hagi una mica de vegetació i sempre que hi hagi una base, això és molt important. La base aquesta és la base que duplem la biodiversitat. Una font amb una base té una biodiversitat tremenda. Bé, té una base que no hi vagin els gossos i que no la trepitgi ningú i que no hi tirin pedres i tot això, que és un dels problemes que hi ha, la freqüentació dels gossos, precisament, són una de les coses pitjors. I llavors tenim aquí diferents tipus d'animals, no m'hi estendré. Aquí hi ha, aquí posa crenobions i estigobions. Al final, bions vol dir que són obligats. És a dir, que aquí tenim organismes que viuen a dintre de les coves o a dintre dels forats, a dintre del propi aqüífer, i que només viuen allà. No poden viure enlloc més. Després tenim els crenobions i estigòfil. Estigòfil vol dir que és un organisme que pot viure en un lloc i en un altre. És a dir, pot viure en la zona de la cova. Els estigòfils són aquests que viuen en zones fosques, humides, i també pot viure a fora. I aquí tenim crenòfils i estigòfils, és a dir, que poden viure a dintre, a fora. I aquí tenim, per exemple, els crenoxens. Els crenoxens és al revés, són animals que viuen fora però que necessiten aquests llocs ombrívols per entrar i criar. Per exemple, els ratpenats, que viuen fora i en canvi van a criar a les coves. Per tant, tenim diferents adaptacions a viure en aquests ambients ombrívols i en les fonts. Aquí veiem de tota aquesta gent, aquí hi ha una sèrie de... també el Roger Pasqual i altra gent estan treballant, hi ha molta gent que està treballant amb això, i aquí es veu, per exemple, a Poblet, es van estudiar, i per exemple tenim 97 espècies de cormòfits, 77 de diatomees, 73 de macroinvertebrats, etc. És a dir, tenim una gran biodiversitat. I penseu que els macroinvertebrats, per exemple, aquí estan estudiats en gran part. Els macroinvertebrats es divideixen en dos: els que els agrada a la gent i arriben espècies, i els que no els agrada a ningú i no hi arriba a ningú. Els escarabats, els tricòpters, els godonats, això sí que agrada i tot on arriba a espècie, però els dípters no hi arriba a ningú. I si es classifiquen els dípters, sempre tenim el doble d'espècies que totes les altres. Aquí també aquest estudi del projecte Fons, un altre treball que es va publicar precisament en la publicació de la Diputació, de les monografies que es fan de les jornades dels parcs, veiem una mica que segons la zona, això és la Garrotxa, ja no recordo quina és, hi ha diferent biodiversitat. I això està lligat sobretot a la humitat i a la pluviositat. Els llocs més pluviosos, les fonts són més ufanes, tenen més quantitat de coses i tenen més biodiversitat, com és lògic. No s'assequen tant,
I llavors això dona una sèrie de diferències. Això són molses, aquí és perquè les molses les han estudiades molt bé, el Marcos, junt amb altra gent, han fet moltes coses i de les molses se sap si els afecta el nitrogen, si no els afecta el nitrogen, el tema de la sequera, quan plou, quan no plou. Per tant, hi ha molta informació, com per exemple aquesta, en la qual es veu, doncs aquí tenim les molses d'un grup determinat, aquí tenim paràmetres ambientals, i aquí es veu una cosa interessant, que hi ha, les mostres s'agrupen en diferents grups que tenen característiques similars. Aquestes d'aquí, per exemple, són positiu, és en vermell, per tant vol dir que aquí aquestes tenen una correlació molt important amb el calci, mentre aquestes al revés. Això és una de les primeres coses que es veu. La flora de les fonts silíciques és totalment diferent que la flora de les fonts calcàries. Els gèneres de briòfits són diferents. En canvi, amb els invertebrats no hi ha tanta diferència. Depenen més d'alguna altra cosa. Per tant, ja tenim una riquesa diferent. Quan vosaltres mesureu el pH, mesureu la conductivitat i el calci, doncs ja sabeu si una font és calcària o silícica, i a partir d'aquí ja podeu començar a pensar que segurament les flores seran diferents. Les molses són complicades i difícil de classificar, per tant, si algú s'hi vol dedicar, doncs podeu fer-ho, i a més hi ha molt bons especialistes al país i per tant us ajudaran. I ara passaré als invertebrats, que és el que treballo jo. Això són tots els invertebrats que poden haver-hi en un riu, que poden estar amb les fonts, els tricòpters, efemeròpters, etc. Hi ha especialitzacions, per exemple, els tricòpters de la família Cicòmide, aquest d'aquí, doncs hi ha un gènere i unes espècies, el gènere Tinodes, que fan uns tubets de sorra, a vegades es veuen, uns tubets d'així, estan molt aplanats. Aquests viuen en aquestes superfícies higropètriques, el tub està aplanat i l'animal va sortint, rasca les diatomees i se'n tornen dintre. Llavors hi ha espècies que són d'aquesta família, del gènere Tinodes i el gènere Lipe, que viuen en aquests ambients només i són específics d'allà. Hi ha uns dípters, per exemple els tomaleids i els díxids, que només es troben en aquests ambients bàsicament. Són animals acostumats a viure amb molt poca aigua. Llavors els tomaleids aquests que hi ha aquí, tant d'aquests com aquests, hi ha una persona a Catalunya que en sap una mica, però no els estudia ningú, són poc abundants. Els ornitofírids són animals que estan a la capa i llavors caminen així, o sigui, estan així, s'aixequen, avancen i es tornen a estirar. I en canvi, els díxids van de cató, així per l'aigua de cató. Tots aquests animals... Clar, després hi ha totes les molses, els vitinèlids, i després hi ha ostràcodes, que hi ha un estudi fet fa molts anys, però també interessant. Hi ha tardígrades, que els tardígrades no en sabem res, és a dir, no he posat aquí els nematodes els va estudiar el doctor Gadea fa molts anys, ningú més hi ha tornat. Per què? Perquè són supercomplicats. I això de la taxonomia, quan és complicada, la gent ja no ho fa. Ara, amb el tema del barcoding, podem fer coses, i ensenyaré alguna cosa. I això és un estratiòmid, són dípters molt poc estudiats. Normalment la taxonomia va pels adults i les larves a vegades no ho sabem el gènere, però poca cosa més. De manera que tenim a les fonts no solament una gran varietat d'algues, de briòfits i d'invertebrats, sinó també molts possibles espècies pròpies. I penseu que un díxid d'aquest vola molt poquet. Les possibilitats que té d'anar d'una font del Montseny a una font de la Garrotxa són molt petites. El dia que s'estudin sortiran espècies noves. Per exemple, de díxids, en realitat ara fa poc s'ha descrit una espècie nova de Sant Llorenç del Munt, que és una díxela, un gènere díxela, que viu allà només. És perquè s'ha agafat l'adult, s'ha buscat un especialista i ha dit, espècie nova, per què? Perquè cada vegada que busqueu un d'aquests, inclús aquests també, tot això seran espècies noves. Perquè estan molt lluny unes de les altres. El problema que tenen totes les espècies d'anar d'una font a l'altra, com hi vas d'una font a l'altra? Si voles,
pots anar-hi. Però, esclar, és diferent el vol d'una libèl·lula, per exemple, que pot fer molts quilòmetres, d'un dípter que... Bueno, els dípters, si l'agafa el vent i se l'emporta, mira, encara té una possibilitat. Però la majoria d'aquests organismes no tenen molts problemes. Com a adults poden anar els que volen, no? Però, per exemple, les sangoneres no volen. Com va una sangonera d'una font a l'altra? Bueno, si va posar un ocell a la pota d'un ocell, però és molt poc probable. L'altre sistema de dispersió és la deriva, és a dir, que aquest animal que està aquí vagi riu avall i quan aquí vingui, pugi cap aquí i acabi en una font. Una mica difícil, però hi és això, especialment en crustacis hi pot haver-hi això. Per tant, tenim aquest sistema de dispersió i recolonització que, com és ara amb sequera, la cosa es complica perquè la deriva ja no existeix i existeix aquesta possibilitat d'anar amunt i avall. Els que més ho fan són els coleòpters, que els coleòpters sí que poden fer distàncies grans i això fa que potser, per exemple, no hi hagi tanta especiació, però això és una hipòtesi, molta feina aquí. Llavors tenim les possibilitats de dispersió depenen del tret biològic. Un mol·lusc, per exemple, aeri no, ho té molt difícil, i per deriva tampoc gairebé. Una sangonera, com dèiem abans, en canvi, per exemple, un escarabat té una gran capacitat de dispersió a través aèria i, per exemple, els simúlids, deixant-se anar, doncs poden anar molts quilòmetres avall. En funció d'aquesta capacitat de dispersió, doncs acabem trobant comunitats diferents en llocs diferents. Una de les coses interessants és això, l'aïllament condueix a especiació. No s'ha fet amb fons, i us explicaré un cas, que és un estudi que hem fet als Andes, en el qual nosaltres hem agafat mostres de rius des del sud de Perú fins al nord de Colòmbia. I hem estudiat els quironòmits, esclar. Llavors, en tot aquest gradient hem agafat mostres. Llavors, aquí tenim, no us espanteu, és un quironòmit, subfamília Taniponidae, són animals que són depredadors, i quan jo estudio la lupa, la larva, em dona que és el gènere Pentaneura. I amb tot aquest gradient només soc capaç de dir Pentaneura. Els adults no s'han estudiat mai. Ara, si jo agafo el codi de barra, si extrec el DNA i a partir d'aquí miro el coxo, en aquest cas, estic trobant, veieu, molts colors. És a dir, que d'aquesta espècie n'hi ha 19. Hi ha 19 espècies de pentaneura, que potser mai les... perquè ara s'ha d'escriure l'adult, i l'adult, si el trobarà, potser algun dia algun, no? I després, les espècies s'agrupen segons aquests arbres d'aquí, no? Com més lluny estàs, més cert és que això que és una espècie és diferent de l'altra. Per exemple, totes aquestes d'aquí són la mateixa espècie. I això són les distribucions amb colors. Llavors aquí, per exemple, els blaus i això són els de Perú. I veieu que els de Perú s'agrupen entre ells, la majoria de les vegades, i els de Colòmbia i Equador s'agrupen entre ells. De manera que el que hem vist és que de sud a nord van canviant les espècies. Perquè això és un animal que ve de Xile, és a dir, amb el tema de la Gondwana, quan es van separar els continents, una part de Gondwana va anar a Sud-amèrica, el cono sur. Llavors allà hi havia una sèrie d'espècies que estaven adaptades a aigües molt fredes. Llavors, en el moment en què s'aixequen els Andes, vol dir que la zona, abans que hi haguessin els Andes, que tenia una temperatura elevada, a poc a l'aixecar-se, les temperatures van disminuint. Llavors aquestes espècies que es troben aquí comencen a pujar, però pugen per les muntanyes per dalt, no poden pujar per baix. I per tant van saltant d'una muntanya a l'altra. Resulta que aquí, entre Perú i Equador, aquí, hi ha el que es diu la depressió de Huancabamba, que és un lloc on els Andes són una mica més baixos. I per tant a una espècie li costa més saltar d'una muntanya a l'altra. Aquesta depressió és ben coneguda perquè dintre de la depressió d'aquesta depressió hi ha diverses muntanyes i cada muntanya té la seva granota. Una especiació bestial de granotes, d'arbres, una cosa impressionant. Doncs hi ha moltes espècies d'aquestes de quironòmids que arriben fins aquí. Ja no passen. I les espècies d'aquí dalt són diferents de les d'aquí baix.
Hi ha hagut una especiació al llarg del temps per aïllament, que pot ser simplement per deriva genètica, però també influeixen els factors ambientals. No? Doncs a les fonts passa igual. Els fonts, per tant, són un lloc on hem d'esperar que hi hagin moltes espècies. Eh? Per tant, animeu-vos. Si voleu fer quironòmics ja us ajudaré. I hi ha molta feina a fer i molt interessant. No? Però depèn de la dispersió. Llavors aquí, per exemple, tenim un exemple que vam fer fa un temps, que és un tricòpter, això és un hidropsique, això és l'adult, això és la larva. Aquests animals no resisteixen la dessecació, és a dir, quan es desseca el riu es mora. I per tant, si un riu, aquests rius d'aquí, que són torrents laterals, s'asseca, hauries d'esperar que l'any següent doncs, no n'hi hagués, si no hi hagués dispersió. Però resulta que n'hi ha. Llavors, cada any va sortint la mateixa espècie. Tenim aquí no vam estudiar el Ter, però per exemple aquí tenim punts del Llobregat que són permanents, és a dir, que l'espècie hi ha sempre. I per tant, en algun moment hi ha adults que se'ls emporten i van avall. Llavors, el que vam fer en aquest estudi va ser estudiar precisament la diversitat genètica, per veure si les espècies que vivien aquí, en els llocs que eren més secs, eren diferents de les altres espècies. I ens vam donar compte que no. Això és el que es diu una metacomunitat. És a dir, una comunitat on hi ha uns punts on hi ha organismes i tots els que s'assequen i per tant desapareix l'espècie són recolonitzats per aquests adults que venen d'altres llocs. I per tant, com que hi ha una barreja important, en tota aquesta zona només hi ha una espècie d'Hydropsychus hildalai amb alguns haplotips, és a dir, els de la capçalera del Llobregat són una mica diferents d'aquests d'aquí, però no suficient com per pensar que siguin espècies. Per tant, cada espècie, per això us dic els coleòpters, per exemple, hem d'esperar menys especiació, tot i que també n'hi ha, perquè són animals que es dispersen més. En canvi, tots aquests animals, els tardígrads, tots aquests animals que no s'han estudiat i no es dispersen, aquí hi ha un món infinit, no?, que és un món infinit però que no s'acaba mai perquè ningú els estudia. No, qui estudia tardígrads? Qui va estudiar uns animalets petits amb quatre potes que gairebé no es veuen? No? Llavors, doncs, ara amb les tècniques genètiques tenim aquesta possibilitat de que almenys pots fer alguna cosa. No? Tinc una noia que està fent la tesi sobre aquests quironòmics dels Andes i estem trobant moltíssimes espècies a nivell genètic. Això té un interès biogeogràfic molt important. El que passa és que els hi posarem, doncs, ara es diuen otus, o sigui, unitats taxonòmiques que les definim per una llista de codi de barres, però que no sabem què són, no els hi podem posar el nom, perquè no tenim l'adult per descriure'ls. Vaja, que el de les fonts és apassionant. Després, hi poden haver-hi molts endemismes, també amb organismes de poca dispersió. Això són els crustacis, sobretot, els cammàrids i els cargolets, les vitinel·les aquestes que hem dit abans, isòpodes, tot això són animals que viuen en zones intersticials i que tenen molt poca dispersió. I, per tant, també hi ha una possibilitat enorme d'estudi. Els crustacis tenen un petit problema amb el tema del codi de barres i és que tenen uns greixos que interfereixen molt i per tant costa una mica més estudiar els crustacis, però bueno, es pot fer. Per tant, ja veieu, no teniu excusa d'estudiar les fonts, la biologia de les fonts, no agafeu l'aigua només, home, feu alguna cosa més. Vale. Bueno, llavors tenim tot el tema de... Fins aquí no la tinc, ja me'n recordo. Bueno, tenim... Sí. Tenim els impactes, no? Bueno, els impactes de les fonts, els veieu, no? I aquí les veieu, no? Això és el naixement del riu Sió, és a dir, aquí hauria d'estar sortint aigua tot el dia, però al cantó hi ha un pou que treu l'aigua. El riu Sió s'ha acabat. És un riu que abans baixava i hi havia molins d'aigua. Ja no hi ha res. Hi ha un pou, un tub, i s'ha acabat, no? Digueu els dies del cantó, no? Això és a Talamanca, també, a la riera de Talamanca, que té un pou i l'agafa. En aquest cas, com que el sistema era poc eficient, el tub que puja cau aigua
i la Riera té aigua gràcies a que el sistema és poc eficient. No sé si ho han arreglat ja, però en principi això donava al riu una vida interessant. Veieu que els hi fan les fonts, tubs d'aquests n'hi ha per tot arreu, la majoria, moltes fonts estan seques per culpa de les granges de porcs i de les urbanitzacions, i això és una cosa que s'ha de solucionar. Pel tema de les urbanitzacions, és vergonyós que no se'ls obligui a totes les cases a fer pluvials. Totes les cases de les urbanitzacions haurien de tenir pluvials, perquè això asseguraria l'aigua, encara que plogui poc, un mes, dos mesos, tres mesos, i per tant baixaria la pressió per l'aigua de les fonts. Haurien de tenir pluvials sempre que l'aigua de les pluvials no la traiessin de les fonts, és a dir, que deixessin l'aigua al riu, perquè clar, si et posen pluvials i a més treuen l'aigua de les fonts, no guanyem res. Aquí hi ha un tema interessant a discutir. I després tenim això, això és Sant Llorenç, aquí tenim una estructura que es veu moderna i eficient, que treu l'aigua cap a Sant Llorenç Savall i deixa el riu sec. Ara no en treuen tanta, perquè ja, com que ho he repetit mil vegades, al final el fan una mica de cas. Però bé, aquí continuen traient molta aigua. Penseu que un riu d'aquests, com aquest, amb un litre per segon fa la diferència. Un riu que circuli un litre per segon amb superfície per sota manté totes les basses a nivell, manté la temperatura i tots els organismes que estan allà passant l'època seca, especialment cargols i crustacis que no poden moure, estan allà. El litre per segon que entra per un cantó i surt per l'altre fa que l'aigua no perdi oxigen i per tant no es podreixi la bassa. Per tant, és que això normalment a l'ACA no li interessa, és molt poca cosa, però molts ajuntaments sí que tenen pous en molts llocs. Doncs s'ha de mirar de no agafar l'aigua sempre i que com a mínim estones passi l'aigua pel riu. Per això és la diferència entre tenir un riu temporal ple de biodiversitat a tenir res. Per tant, sempre que pugueu, deixeu-hi anar l'aigua al riu. I després tenim les fonts aquestes de Barcelona. Barcelona té com tres tipus de fonts. N'hi ha unes que no les toquen, poquetes. En tenen una a Montjuïc que aquella no l'han tocat mai. No l'han tocat mai, però hi van posar unes limnees alemanes que s'ho han menjat tot. És una bassa natural que resulta que és molt poc natural, perquè l'única espècie que hi ha és un cargol americà, alemany. Després en tenen algunes que, com que hi ha turistes a la vora i no fos cas que sortís un mosquit i els piqués, doncs li fan això. Vinc a netejar la font, deixa mai res, fos cas que com que hi ha mosquits, hi ha un mosquit tigre i això pot portar alguna malaltia, escolta'm, quan hi ha algun mosquit eren els de l'Ajuntament i patim, patam, patum, a netejar-ho. Després n'hi ha unes altres que les mantenen, sobretot hi ha un grup que estudia les granotes de fa molts anys i llavors quan van a netejar una font treuen les granotes, netegen la font i tornen a posar les granotes. Algo és algo. Però evidentment, si les fonts aquestes estiguessin més guardadetes o tinguessin un tipus de gestió en el qual poguéssim evitar en algun moment que la font no fos intervinguda, perquè el problema de les fonts naturals és que vas al Parc Güell i allà davant de la Sagrada Família hi ha una bassa fantàstica i està parada de peixos de colors. Tothom, quan no sap què fer amb el peixet, te'l tira allà. Tenim uns problemes enormes. Per això dic jo que el millor que els pot passar a les fonts urbanes és que s'assequin un mes cada any. Així fotem totes les espècies invasores fora i deixem algun raconet perquè hi hagi una mica d'aigua per les granotes que s'hi n'hi ha i ja tornaran. Aquest és l'impacte més important. Aquí tenim precisament aquest estudi que us he dit abans, on comparen dos anys, el 2013, que són tots això blaus, que són els cabals de les fonts, i el 2023, que com veieu tenim un any molt sec i la cosa va fatal. I les fonts estan així, això és la Riera de Mura, tot aquest sistema higropètric que hi ha aquí s'està degradant per falta d'aigua. I en part s'està degradant perquè el poble té un pou, aigua és amunt, que agafa aigua. Llavors, insistim en el mateix, posem el pou una mica més avall, fem alguna altra cosa, intentem conservar aquests ecosistemes perquè són ecosistemes únics, no n'hi ha d'altres. I, a més, com he dit abans, tenen molts endemismes, per tant, cada font és un element diferent de l'anterior. Després, una altra cosa interessant és
la relació entre boscos i fons. Com més bosc tinguem, com més biomassa tinguem, menys fons tindrem. És de calaix, l'aigua plou, s'infiltra, aquí tenim arbres, els arbres tenen arrels, evapotranspiren i l'aigua que queda és la que queda. Com més arbres, com més densitat, com més arrels, més aigua transpiren. I per tant, en llocs mediterranis de 600-700 mil·límetres, si tenim aquests boscos que tenim ara tan densos, a més de cremar-se, ens deixen les fonts i els rius sense aigua. I a més, de futur, pitjor, perquè la temperatura puja i per tant vol dir que els arbres no treballen d'abril a octubre, els arbres treballen de febrer-març fins a novembre. Per tant, xupen molta més aigua al terra. I si no hi ha aigua al terra, les fonts viuen que entri l'aigua, això se saturi i vagi sortint. Però esclar, si aquí hi ha arrels que estan agafant l'aigua, doncs molta aigua ja no sortirà per aquí, surt per aquí l'aigua. Llavors hem de buscar un equilibri. Això no vol dir que algú diu, és que tu vols tallar tots els arbres de Catalunya? Dic, no, no, jo vull fer el que diuen els bombers, el que diuen els forestals, hem de fer gestió del bosc. I entre la gestió d'aquest bosc hi ha d'entrar també pensar en això, pensar una mica en l'aigua. Això és un exemple d'Itàlia, aquí veieu. Doncs aquesta zona d'Itàlia, això és la transformació del territori des del 1955 al 2015, que és el que ha passat a Catalunya. Hem passat d'un lloc on pràcticament hi havia molt pocs arbres, hi havia moltes pastures, hi havia conreus, hi havia màquies, hi havia tot això, a boscos densos. I per tant cada vegada tenim més massa forestal. I això d'aquí són els nivells freàtics de la... d'això, amb la qual cosa es veu que el 1955 els nivells freàtics eren elevats, aquí hi havia fonts, hi havia rius, i ara n'hi ha menys. La relació bosc-aigua amb clima mediterrani és aquesta. I ja està. El problema d'aquí de la hidrologia del país és que la hidrologia del país s'ha estudiat amb llibres que són manuals traduïts dels anglesos o dels canadencs. I un bosc que li caiguin 4.000 litres, 3.000 litres, clar que és un bosc que genera aigua, és que un bosc que cau en 4.000 litres, a més, en un lloc fred, la majoria d'aigua no s'evapotranspira, perquè l'evapotranspiració potencial potser són 1.000. Si en cau en 4.000 i s'evapotranspira 1.000, en tens 3.000. Però si en cau en 700 i l'evapotranspiració potencial, com és aquí, són 2.000, doncs no hi ha aigua. I ja està. Bé, hi ha exemples de Catalunya. A Catalunya hi ha uns treballs fets sobre això bastant molt interessants que mostren el mateix. A mesura que ha anat creixent la vegetació, ha anat baixant els cabals dels rius i de les fonts, evidentment. Això, el que s'ha de fer, aquesta generalitat, és aplicar-la a cada cas en concret. Perquè cada cas en concret pot ser molt diferent. Per exemple, si el substrat és silícic i no s'infiltra aigua, és una cosa. Si tenim un carst a sota que tota l'aigua se'ns en va, és una altra. Cada punt és diferent. Si tenim un sòl, aquí tenim un exemple d'un sòl argilós i aquí tenim d'un sòl sorrenc, i això és la recàrrega. Llavors el sòl sorrenc, com que és més porós, recàrrega més, i per tant l'excés potencial d'aigua dona una recàrrega més gran que no pas en el sòl argilós, que l'aigua no passa. O sigui, depèn del tipus de sòl, del tipus de vegetació, tot això varia. Per tant, s'ha de mirar cas per cas. Això és un cas de... Això és una revisió mundial i ara us ensenyaré un cas d'Austràlia, perquè nosaltres pensem, això és un gràfic, el bosc el que fa és circular els nutrients. El bosc és el resultat de ser pobre. Un bosc és pobre. És pobre en nutrients. I per tant, què fa el bosc? Reciclar. I per tant, l'evapotranspiració, per què evapotranspira un bosc? Evapotranspira per portar els nutrients cap a les fulles. I per tant, si no hi ha nutrients, tampoc creixerà. Llavors, aquí, en el sòl, aquest sòl amb matèria orgànica, amb cucs, aquest sòl que es necessita, un bon sòl, recicla totes les fulles, ho recicla tot. I queda el nitrogen i el fòsfor. Llavors l'arbre els agafa. I llavors tenim aquí un cicle, no? És
això que diguem l'economia circular, els boscos la van inventar fa molts anys. I, per tant, tenim poca escorrentia superficial i poca escorrentia d'això. En canvi, quan tenim erosió, tenim aquest sistema en què tot s'erosiona, se'n baixen sediments, se'n baixa aigua i perdem els nutrients. Tot i que aquest sòl, segons com, pot regarrar més aigua que aquest, ara ho veurem. I tenim aquestes diferències amb les crescudes, etc. Per tant, el bosc ens protegeix de l'erosió, però també ens treu l'aigua. A Austràlia, que tenen un clima com aquí, vam fer un experiment ja fa uns anys. I aquí tenim dos tipus de bosc. Un amb precipitació baixa i un amb precipitació alta. Aquest bosc d'aquí, començarem per aquest bosc d'aquí, això és el bosc natural sense tocar amb arbres. I això és el bosc que es va tallar tot. I això és la recàrrega a l'aqüífer. Fixeu-vos que aquí pràcticament recàrrega molt poc i va molt poca aigua al riu. I aquí n'hi va molta. Per tant, segons el tipus de sol, etc., si tallem els arbres tenim molta més aigua. Que de fet és el que passava a Catalunya als anys 50 i 60, en funció també del clima. Com que tot eren camps i tot això, baixava molta més aigua pels rius. I per això els avis expliquen que s'anaven a ballar al riu i que estaven tan bé i que n'hi havia tot, a part de les aigües que treuen les granges ara i que no treien, doncs hi havia això. Aquí tenim un exemple en què tenim aquest que no està desforestat, aquest que està un 40% desforestat però a taquetes, i aquest que està un 50% desforestat total. I saps que aquest dona molta més aigua que no pas aquest amb taquetes. Clar, perquè amb taquetes els arbres, si tenen les copes que tapen, doncs paren l'aigua i l'aigua s'infiltra, però després també s'evapora. Però et dic que això és un exemple d'Austràlia. Per tant, no me l'apliqueu aquí perquè potser no serveix. Però pensem-hi amb el tema que quan gestionem el bosc, gestionem aigua. Ara passem a la part química. Com que se'n parlarà molt, tampoc he volgut parlar. La biologia de les fonts depèn molt de la química, calcari i silícica, i de l'altitud que va lligada amb la temperatura. I això dona combinacions diferents d'organismes. A les fonts que surten, en el cas de la plana de Vic, les fonts venen d'on venen, les que hi havia, les que s'empren, i clar, l'aigua que s'infiltra ara no és aigua de pluja, sinó és aigua de purins. Llavors, la plana de Vic ja fa molts anys, el grup de defensa del Ter mesura els nivells de nitrats. I tenim aquí rècord mundial, 500 mil·ligrams per litre de nitrats. Toma ja! Fixeu-vos l'any 2013, el 2011 i el 2013, veieu que aquí, per exemple, aquesta zona que era blava, ara ja té nitrats. S'hi va augmentant cada any. Aquest any 2022, de 166 fonts que vam mirar, 51 no rejaven, un 10%, i les que rejaven eren aquestes. El 87% de les fonts tenen més de 50 mil·ligrams per litre de nitrats, que no es poden fer servir. Fa molts anys que això s'intenta combatre, però els purins són els purins. Penseu que normalment, com que els cicles dels porcs són de dos, hi ha uns 6 o 7 milions de porcs, doncs ens toca dos porcs per habitant a Catalunya. I un porc normal gasta 25 litres cada dia perquè l'han de regar. Una truja en gasta cap a 50 o més. Per tant, multipliqueu tots els porcs per l'aigua i veieu que és molta aigua això. Això fa que les fonts estiguin seques, els rius no baixin, i és un problema que té Catalunya que no hi ha manera de solucionar-ho, perquè les competències estan al mateix departament, però la visió que tenen els agrònoms, la visió que tenen els forestals, la visió que tenen és diferent. I acabo. Aquí és un estudi que es va fer l'any 89 a les fonts de Barcelona. És molt complet perquè només he posat un gràfic per veure el número de substractes. Fins i tot en un ambient urbà, una font com la plaça Reial, que és allà a la Fonteta i la netegen cada dia, doncs té 4 bitxos. En canvi, l'espai industrial, que hi ha basses, que hi ha substrats, que hi ha fulles, en té 28 o 29 d'invertebrats.
Per tant, l'heterogeneïtat, el que deia una altra vegada. Per tant, del futur, què ens convé? Ens convé preservar i restaurar. Fixeu-vos quina cosa més fantàstica. Això és un degotall, una superfície hidropètrica a la vall del Gès, amb un raconet. Baixa, molt poca aigua per aquí. Però fixeu-vos, quin toll de molses, quines caigudes aquí, quines humitats. Això és un patrimoni que no hauríem de perdre. I per tant, si vosaltres esteu al camp, quan veieu alguna font, a veure si podeu protegir-la d'alguna manera, que tot això no es perdi. Gràcies. Preguntes? No. Ah, és el final. Final. Vale. Continuem. Ara, moltes gràcies per la presentació. Hem fet un bany de natura i de record de tots els sistemes ecològics. Molt interessant. Ara ens posem amb les aigües subterrànies. Gràcies a la participació de la Mireia Iglesias, de l'ATA, ens endinsarem en el món de les fonts, però des d'un punt de vista desconegut, perquè està la relació de les fonts amb les masses d'aigua. No? Mirarem tot el món, la hidrogeologia de l'aigua. O sigui, ella és la coordinadora i és d'hidrogeologia de l'ATA, i agraïm la seva participació més durant amb aquest període de sequera, que deuen estar molt enfeinats, però tenim la participació i pensàvem que era molt interessant també la seva presentació. Val. Ah, val. Gràcies. És igual, tranquil·la. Bueno, bon dia a tothom. Jo ara us parlaré de les fonts, però des d'un enfocament totalment diferent del que ens han explicat ara, no? Jo he dividit la presentació en tres blocs. No? Primer, quin és l'origen de les fonts des del punt de vista hidrogeològic. Després passaré a parlar de les masses d'aigua subterrània, quin és el seguiment i control que es fa des de l'Agència de les masses d'aigua i en quin estat tenim les masses d'aigua. Per últim, tres instruments de protecció que ens posa a l'abast la normativa, com són les zones vulnerables, els perímetres de protecció i les reserves hidrològiques. Bueno, les fonts pues, són les sortides naturals d'aigua subterrània a la superfície. Però com arriba aquesta aigua a la superfície? Doncs pot arribar per diferents... Tenim diferents situacions, models de funcionament hidrogeològic que en justifiquen aquestes aportacions d'aigua. I ara jo us en explicaré uns quants de models simplificats de sortida de generació de fonts. No? El primer que tenim aquí... Ai, no sé si... Ah, val, sí. Bueno, aquí tenim un aqüífer lliure, doncs en medis granulars no consolidats, veiem, tenim aquest perfil, la superfície del terreny, per sota veiem aquesta línia discontínua, que seria el nivell freàtic, aquí l'aigua la tenim a pressió atmosfèrica, i per sota del nivell freàtic... Ai, és que ara em costa de veure-ho aquí... Ah, vale, aquí ho veig bé. Per sota el nivell freàtic doncs, tenim tota la zona, la formació geològica saturada, i aquí podem veure les línies de flux que van de les zones de més potencial a menys potencial. Quan la superfície freàtica intersecciona amb la superfície del terreny, doncs dona lloc a les fonts. Aquest seria una tipologia. El que tenim a sota també són aqüífers lliures, no? Amb aquest bloc diagrama són en medis, però aquí en medis consolidats, i llavors les fonts les tenim. La surgència es produeix en el contacte de dues formacions geològiques que tenen permeabilitats diferents. En aquest esquema veiem que en aquesta zona verda tenim uns materials més permeables, la recàrrega es produeix per tota la zona de la superfície, l'aigua s'infiltra per col en profunditat i quan arriba a la base es troba aquests materials que són impermeables, no pot continuar circulant en profunditat i surt pel contacte. I llavors és el que veiem moltes vegades a la muntanya, doncs alineacions de fonts. Un altre exemple seria aquest diagrama de l'esquerra, que és un aqüífer lliure en medis consolidats calcaris, seria un típic aqüífer càrstic. Aquí
l'aigua circula pels conductes càrstics i llavors quan intercepta la superfície, la superfície topogràfica dona lloc a la font. Aquestes fonts normalment són les que ens donen més caudal, les més caudaloses. En aquest tipus d'aquífers o de sistemes càrstics, quan hi ha períodes de molta pluja o períodes més humits, doncs el nivell freàtic ascendeix i llavors, és que em costa de veure aquí el ratolí, dona lloc a surgències que estan ubicades, surgències temporals que estan situades topogràficament més cap a dalt. En el bloc de la dreta també aquí tenim un aquífer lliure amb medis consolidats, però aquí és un sistema fracturat i l'aigua subterrània circula a través de les fractures i també quan la superfície freàtica, perdoneu, però és que em costa de veure, quan la superfície freàtica interacciona amb la superfície del terreny, doncs també dona lloc a la font. En aquest cas, les surgències amb aquests sistemes són surgències de molt menys cabal que les que hem vist abans. Ara passem al que serien uns exemples d'aquífers confinats. En els aquífers confinats l'aigua la tenim a pressió. En el bloc aquí del diagrama de l'esquerra, aquí tenim l'aquífer, que seria aquesta zona groga, que està entre dues formacions geològiques de baixa permeabilitat, les de color taronja. L'aigua circula en profunditat i arriba a una zona que per sobre troba uns materials granulars que, com que l'aigua la tenim a pressió, puja cap a dalt i dona lloc a zones humides o petits estanys. Aquí també el que ens podria passar és que potser no tenim aquesta zona granular, continua sent una zona impermeable, però tenim una fractura i per aquesta fractura també pot pujar l'aigua. En aquest cas, normalment aquestes fonts són fonts bastant constants i de cabals més reduïts. I l'últim exemple que us havia posat és aquest sistema de... també són aigües confinades, però hi ha surgències d'aigües profundes que estan vinculades a un sistema de fractures o falles regionals on hi ha unes vies de flux preferent de sortida d'aigua i són les fonts típiques d'aigües molt mineralitzades i de temperatures més elevades. Per tant, aquests exemples els he posat perquè quan treballem amb fonts és molt important saber quin és el model conceptual de funcionament que tenim de la font, d'on ve l'aigua. I per tant per poder tant interpretar les dades com després poder definir mesures de protecció. Llavors passem ara al passat de l'aigua. D'aigua en tenim a tot arreu pràcticament, però no sempre la trobem en quantitats importants. Aquí al mapa de l'esquerra tenim el mapa d'aquífers de Catalunya, perquè els aquífers són unitats físiques que no varien, són formacions geològiques que permeten emmagatzemar i transmetre aigua. I al mapa de la dreta tenim el mapa de la delimitació de les masses d'aigua subterrània, que són conceptes diferents. L'aquífer és una unitat física i les masses d'aigua subterrània són unitats de gestió. És un concepte que ve de la Directiva Mar de l'Aigua i, com diu la seva definició, són volums clarament diferenciats d'aigua subterrània en un aquífer o aquífers, però també pot ser en mig aquífer. La millor coincideix amb la delimitació de l'aquífer, però pot no coincidir perfectament. Llavors, a Catalunya, aquí al mapa de la dreta, tenim la delimitació de masses d'aigua, se n'han delimitat 71, n'hi ha 44 a la part de conques internes, que són les que estan en un blau més lilós, i 27 a la part catalana de l'Ebre, les d'un color més blau cel. I aquí he volgut senyalitzar el que seria el vostre àmbit, que ara el mirarem amb més detall. Aquí tenim la intercepció del que seria l'àmbit de la Diputació de Barcelona amb la cobertura de les masses d'aigua subterrània. En principi la interacció, hi ha unes 24 masses d'aigua subterrània, però serien 14 les més importants, les que la major part de la seva superfície o totalment està dintre del vostre àmbit. Aquí, pel que fa al tema de fonts, jo ressaltaria sobretot la massa 5, la de la conca alta del Cardener-Llobregat, per la importància i el nombre de fonts que tenen, i després també a la massa 10 de la Plana Vic-Collsacabra, aquí també el nombre de fonts
registrades és important. Anem a veure ara el seguiment que es fa a l'agència d'aquestes masses d'aigua de l'àmbit de la Diputació. Aquí el mapa de la dreta tenim representades les masses d'aigua dintre del vostre àmbit i els punts de control dels quals es fa el seguiment. L'agència aquí disposa de 415 estacions de control entre pous, piezòmetres, mines i fonts. Les fonts només són un 10%, n'hi ha unes 46 o 47 fonts com a punts de control. Aquí voldria ressaltar la importància de fer servir les fonts com a punts de control dels aqüífers o de les masses d'aigua, perquè ens permet una manera fàcil d'obtenir mostres representatives d'aigua. Quan anem a mostrejar, si hem de mostrejar un piezòmetre que potser té 70 metres i tenim 50 metres de columna d'aigua, doncs ja hi ha tota la feina d'anar amb la bomba, buidar tres volums d'aigua fins que obtens una mostra representativa. I aquí és molt més fàcil i s'assegur que tens una mostra representativa de l'aquífer, però sempre i quan tinguis clar quin és el model conceptual de funcionament que genera aquesta font. El seguiment està planificat amb diferents xarxes de control, que és el que està representat en aquesta taula de l'esquerra. Tenim les xarxes de control, el nombre de punts de mostreig per cada xarxa, i aquí he volgut posar d'aquests punts de mostreig quants són fonts. Doncs a l'agència hi ha una xarxa de vigilància. Aquesta xarxa de vigilància es fa un cop l'any i és pel control qualitatiu i es mesuren anions i cations majoritaris i metalls. I després tenim 5 xarxes operatives, que aquestes van en funció de les problemàtiques que hi hagi a cada una de les masses d'aigua. Hi ha una xarxa de salinitat que opera principalment a les masses d'aigua que són costaneres. Després hi ha una xarxa operativa de nitrats, una xarxa operativa de plaguicides, una altra d'episodis de contaminació a les zones industrials, una altra operativa de salinitat a la zona del Bages relacionada amb l'activitat minera, i després, per últim, tenim una xarxa per mesurar l'estat quantitatiu. De l'estat quantitatiu, ara actualment aquesta xarxa integra 7 fonts, que són les que es fa el seguiment dintre del vostre àmbit. D'aquestes 7 fonts, la majoria estan situades a la massa 5, a la conca alta del Cardener-Llobregat. D'aquestes 7 fonts, 4 es fa el seguiment manual i 3 automàtic. Aquesta automatització ara de moment encara no està operativa i la previsió és que al llarg del 2024 ja estiguin equipades. En el passat aquestes 3 fonts s'havien controlat, però es van deixar de fer el seguiment i ara es vol reprendre. A l'hora d'instal·lar un sistema per mesurar el cabal a la font, s'ha d'adaptar a cada font, de manera que no generis cap impacte mediambiental a l'hora d'equipar-la per fer les mesures de cabal i, sobretot, intentar minimitzar afeccions als possibles ecosistemes fontinals que hem vist abans, perquè són sensibles. L'agència l'any passat va fer un estudi de 188 fonts a Catalunya, de les més importants, amb la idea d'intentar automatitzar i millorar el control de les fonts. Ara aquest any se n'automatitzaran 10, però la idea és d'anar incrementant aquests controls automàtics. Passem ara a veure l'estat de les masses d'aigua subterrània. Aquí està representat per conques internes quin és l'estat de les masses d'aigua. Primer parlarem de l'estat quantitatiu. En aquest mapa, amb aquest codi de colors, les verdes vol dir masses que estan en bon estat i vermell, masses que estan en mal estat. I com podem veure, el 82% de les masses d'aigua subterrània les tenim en bon estat. Dins de l'àmbit de la Diputació de Barcelona, les dues masses que estan en mal estat serien el Carme Capellades i la Vall Baixa i Delta del Llobregat. Si passem a l'estat químic, el panorama
és més dolent, no és tan bo. I ja passem a tenir un 67% de les masses en mal estat químic. Aquest increment del mal estat ve principalment per la problemàtica dels nitrats i, en segon terme, de temes de conductivitat elèctrica, de salinitat. I per veure quin és l'estat general, doncs es fa la suma de l'estat químic més l'estat quantitatiu i el resultat és que tenim un 73% de les masses de conques internes amb mal estat. Dins del vostre àmbit, les masses que estarien en bon estat doncs són la conca alta del Cardener-Llobregat, la zona del Moianès-Sant Llorenç del Munt, l'Alta Noia i la cubeta d'Abrera. A veure, quins instruments de protecció ens posa la normativa al nostre abast? Primer, aquí he posat la directiva de nitrats relativa a la protecció de les aigües contra la contaminació produïda per nitrats utilitzats en l'agricultura. Aquesta directiva té dos objectius. Un és reduir la contaminació causada per activitat agrícola i després actuar preventivament a contaminacions d'aquest tipus. Què entén la directiva per zones vulnerables? La directiva, el concepte de zona vulnerable diu que és una superfície on la infiltració i l'escolament que s'hi produeix pugui causar contaminació de les aigües. Aquí hi ha aquest esquema de l'esquerra que vol simplificar que la directiva se sustenta sobre quatre pilars. Un, les xarxes de control. Hem de tenir un dispositiu de xarxes de control per veure quin és l'estat del medi. En base al resultat de les xarxes, de les dades de qualitat de les aigües, es fa la designació de zones vulnerables. Sobre aquestes zones vulnerables s'hi apliquen unes mesures a les zones afectades. Aquestes mesures és el que es recull als programes d'actuació que pivoten des de la Direcció General d'Agricultura perquè són principalment mesures de caire agronòmic. I per últim, cada 4 anys es fa una valoració de l'efectivitat d'aquestes mesures i es fan uns informes que s'envien quadrianalment a la Comissió Europea. Però com podem veure, al mapa de la dreta tenim la situació actual de les zones vulnerables a Catalunya i el panorama no és gens bo. Tenim quasi bé un 40% de la superfície del territori designada vulnerable i un 49% dels municipis designats vulnerables. Sí que últimament les pràctiques s'han anat fent millor i hi ha hagut més control, però aquests resultats nosaltres al medi no el veiem. Tenim una quantitat, la pressió de l'activitat agrària ha sigut tan forta durant tants anys que tenim una quantitat de nitrogen acumulat a la zona no saturada que aquest nitrogen va arribant a les aigües subterrànies. Sí que hem vist puntualment en algunes zones que ha millorat la qualitat de l'aigua, però en d'altres també ha empitjorat. Aquí el que volia ressaltar també és, ara el 2025 s'ha de fer la següent revisió de zones vulnerables, per tant el 2024 ens hem de posar ja a treballar perquè fer aquesta designació quasi bé es triga tot un any en tot el tema de la tramitació administrativa, la part tècnica i la tramitació administrativa, però us volia fer saber que el 22 hi va haver un nou decret de transposició a nivell estatal de la directiva de nitrats i va variar el valor dels nitrats de considerar una aigua afectada per nitrats. Abans la directiva parla de 50 mil·lígrams litre, però aquest nou decret el baixa el llindar a 37,5. Això no vol dir que l'objectiu de qualitat dels 50 mil·lígrams litre hagi variat, és aquest. L'únic que a l'hora de fer la designació de zones vulnerables i parlar d'aigües afectades en el marc de la directiva de nitrats, el llindar baixa a 37,5. Un altre instrument de protecció són els perímetres de protecció. Els perímetres de protecció, per establir un perímetre de protecció, consisteix en fer una ordenació territorial al voltant de la captació que nosaltres volem protegir, que pot ser un pou o una font. Llavors, allí es regulen quins són els usos del sòl en aquesta zona i quines activitats
doncs s'han de limitar per no causar un deteriorament de la qualitat de l'aigua, així com també es poden limitar doncs, noves extraccions. I per fer aquesta zonació es fa en base al funcionament hidrogeològic d'aquella zona. Per tant, és important saber com funciona l'àmbit que volem protegir. Normalment es defineixen tres zones. Una primera zona, que és la zona immediata a la captació. Aquí les restriccions són absolutes i no es pot fer res més. Només s'hi pot accedir per fer temes relacionats amb la gestió i manteniment del punt d'aigua. Una segona zona, que seria una zona intermèdia o pròxima, aquí les restriccions són màximes i es limiten totes aquelles activitats que podrien causar un deteriorament de la qualitat de l'aigua. I aquesta zona normalment es fixa en base a un temps de trànsit de 50 dies, que és el que es considera que una contaminació microbiològica doncs, trigaria a desaparèixer a l'arribar al pou. I la tercera zona, que és la més allunyada, aquí les restriccions són més moderades. Aquesta zona es calcula en base a un temps de trànsit de 5 anys perquè es considera que hi pot haver suficient temps doncs, perquè una contaminació es dilueixi i no hi hagi afecció a l'aigua que extraiem de la captació. Aquí està dibuixat de forma molt concèntrica i molt bonic, però a la realitat no tenen per què ser tenir aquestes formes, no? Però si és un pou i està relacionat amb... és la manera de representar-ho. Aquí vaig a posar els articles als que fa referència al reglament del domini públic hidràulic perquè el mes d'agost va sortir una actualització del reglament del domini públic hidràulic i incorpora aquests articles i obliga a la delimitació de perímetres de protecció per a captacions d'abastament que subministren més de 10 persones o 10 metres cúbics dia. I allí, a part d'explicar tot aquest tema de les zonacions, doncs, també hi ha un annex on t'orienta sobre quines són les activitats que s'haurien de prohibir a cada una de les zones. Aquest articulat també incorpora un article que és molt important que fa referència a que aquests perímetres de protecció, aquestes zonacions, s'han de posar en coneixement del cadastre, del registre de la propietat i de les administracions encarregades en l'ordenació i l'urbanisme perquè les tinguin en compte després de cara a gestionar les activitats. I aquest és un article que és realment important. I ja per acabar, l'últim instrument de protecció que us volia parlar són les reserves hidrològiques. Les reserves hidrològiques també estan regulades pel reglament del domini públic hidràulic, per l'article, us he posat la referència dels articles aquí baix. La normativa preveu definir reserves hidrològiques fluvials, lacustres i d'aigües subterrànies. D'aigües subterrànies fins ara no se n'havien definit mai i en aquest últim cicle de planificació se'n van definir tres, però no cap dintre del vostre àmbit, sinó a la zona de Girona. No? Llavors, què són aquestes reserves naturals d'aigües subterrànies? Doncs, quan volem protegir un aqüífer o una massa d'aigua subterrània que per les seves característiques de representativitat o hidrogeològiques, per exemple, que tingui un sistema de fonts associades, unes zones humides, doncs les volem protegir, però són zones on no hi ha hagut una pressió antròpica que les hagi alterat, és a dir, que les tinguem en condicions pràcticament naturals. Llavors, aquesta declaració de reserva, això s'ha de fer a la planificació i després s'implanten unes mesures de protecció, com poden ser limitar noves concessions d'extracció d'aigua o d'altres activitats que puguin arribar a generar un impacte sobre la nostra reserva. No? També es definiran unes mesures de gestió, unes xarxes de control, activitats relacionades amb la conservació i millora de la reserva, activitats que també posin en valor aquella font i que, ara ho estic focant en les fonts, no? I que es vulgui conservar. De cara al proper cicle de planificació, doncs la idea seria que a la massa 5 de la conca alta del Cardener
i Llobregat, doncs es puguin ja definir reserves de naturals d'aigües subterrànies. Aquesta és la previsió de cara al futur. I això és tot. És l'hora de la Montserrat Real. Montserrat Real és la directora del laboratori de limnologia i qualitat de les aigües del laboratori AECO, que hem treballat a vegades amb el seu laboratori fent anàlisis, i ella ens explicarà més el tema químic, el tema de paràmetres d'anàlisis, i ha estudiat una mica el resultat de les nostres fonts i ens farà algunes conclusions en tot això. Gràcies. Moltes gràcies. Estic molt, molt agraïda que la Diputació ens hagi convidat a analitzar aquestes dades i poder-les presentar. I bé, doncs, soc deixeble del Narcís Prat. Sí, soc alumne. Sí, que m'ha fet gràcia que ho hagi comentat la Maria, i va ser director de la meva tesi, i jo m'hi vaig especialitzar en aquestes bestioles que heu vist, amb els oligoquets i els macroinvertebrats i això. Però bé, ara, coses de la vida, ara em dedico més a gestionar un laboratori d'aquesta empresa, que també va ser un spin-off de la Universitat de Barcelona. És a dir, l'any 75 hi havia una part del Departament d'Ecologia de la Facultat de Biologia de la Universitat de Barcelona que treballava en temes d'aigua, però per clients privats, i al final el Margalef va dir: bé, ja us toca córrer pel vostre aire. I llavors es va formar aquesta empresa de la qual se'n formo part. Bé, doncs gràcies, i començaré amb la ponència. Bé, doncs he tingut en compte totes les dades recollides al llarg d'aquests anys per part de la Diputació, i faré un breu resum de quines són les dades rellevants, quines variables s'han mesurat, quins gradients ambientals es veuen amb aquestes dades, quines correlacions hi ha, quines masses d'aigua tenen associades a aquestes fonts, i en quin estat, això ja ho hem vist, no? O sigui, en quin estat es troben aquestes masses d'aigua subterrànies on hi ha les fonts. I en quin estat estan aquestes masses subterrànies, si assoleixen o no el bon estat, però això ja ens ho ha explicat la Mireia. I també he volgut fer un petit incís en les aigües superficials, perquè clar, hi ha una relació entre la qualitat de les aigües superficials i les subterrànies, no? Tot està connectat. Bé, doncs les dades que he recollit, que m'han passat des de l'oficina, des de l'OTAGA, són... Espera, potser que miri aquí, no sé si hi ha millor. Durant aquests... O sigui, jo he analitzat les dades recollides durant el període de temps del 2016 al 2023, tot i que ja s'ha dit abans que el seguiment va començar molt més abans. Durant aquest període s'han recollit dades de 489 fonts que pertanyen a 11 comarques i a 126 municipis. La Pobla de Lillet és la que té el rècord, amb 13 fonts analitzades, i això ha donat que es tinguin
registres, o sigui, digués, de dos, o sigui, es tinguin 2.740 registres. Això què vol dir? Són mostretjos. És a dir, que al llarg del temps, tenint en compte el temps i les fonts, tenim 2.740 registres. I el número de variables que s'han mesurat en són 39 variables físico-químiques. Per tant, multiplicant els registres i les variables ens hauria de donar moltes dades, però bueno, a vegades doncs, no totes les variables es mesuren o hi ha... Bueno, per tant, això dona 35.790 dades. Llavors, en quant a nombre de fonts per comarques, doncs qui la comarca premiada doncs és el Berguedà, amb 100... Espera, miraré aquí la... Bueno, vosaltres ja ho veieu, no? Amb 100 fonts, després el Vallès Oriental amb 60, Osona 59, Anoia 59, Bages 54, Moianès 38, Vallès Occidental 36, Baix Llobregat 34, el Penedès 17, Maresme 16 i Barcelonès 4. Bueno, aquest és el nombre de fonts. Llavors, les variables mesurades que tenen molt més registres doncs, i que poden caracteritzar doncs, poden caracteritzar molt bé les característiques de la qualitat d'una font, doncs, és la conductivitat, el pH i la termolesa, dels quals doncs, és el que s'emporta doncs, la major part dels registres. També altres variables doncs, són l'amoni, bueno, o sigui, la temperatura, evidentment, el cabal, i també les formes de nitrogen, com l'amoni, els nitrats, i també el pH, i també, doncs, aquells paràmetres relacionats amb les característiques sanitàries de l'aigua, és a dir, doncs, amb els bacteris, no? Amb els enterococs, l'Escherichia coli, els clostridis... Bé, clostridium, perdó. Doncs aquí hi ha la distribució de fonts en tots aquests municipis que s'han avaluat al llarg d'aquests anys. I bé, i aquí doncs, el que he fet és fer de totes les variables mesurades, doncs, dir quines són les que tenen més registres i quins són els rangs de tots aquests anys i de totes les fonts. Llavors, bé, com es pot veure, la termolesa, doncs, bueno, normalment, doncs, o sigui, fixeu-vos sobretot en la mediana. La mediana és, diguéssim, el valor més freqüent, no? Per tant, bé, per exemple, l'altitud, on estan situades? De median, o sigui, entre els 38 metres fins als 1.682. La font més alta, el 1.682 metres sobre el nivell del mar. Llavors, altres coses interessants d'aquestes fonts. Bé, totes, bé, o sigui, el pH doncs, va des de 6,3 a més de 10, però la majoria són aigües doncs, de pH neutre o tirant a bàsic. La conductivitat, tenim fonts de molt poca mineralització, de 45, fins a fonts doncs, que ja tenen una mineralització important de 3.530. D'amoni, bueno, la majoria de fonts no es detecta i els valors registrats màxims 2,5, vull dir que està bé. De nitrats, doncs aquí ja tenim un panorama diferent, des d'indetectables fins als rècords de 412, bueno, tot això, bueno, mil·ligrams litre de l'amoni. I temperatures, doncs, s'han registrat des de 2,5 graus a la font freda de Saldes a l'hivern, que és la que es troba a més alçada, a 1.682 metres, i després la més calenta, de 51 graus, que és la font del Pou Calent a la Garriga, que extreu aigua de 65 metres de profunditat i allí doncs, la temperatura és de 59 graus i llavors a superfície doncs, ja és al voltant de 50.
altres coses interessants a veure, bueno, que la majoria doncs no tenen contaminació no tenen contaminació de bacteris. I què més? Vale, després hi ha tot el que són anions, cations i determinats metalls doncs, que són d'interès segons diferents normatives i que bé, la majoria de metalls doncs, no es detecten, no? El bor, el cadmi, coure, crom, níquel i plom en aquestes aigües. Què més? Bueno, els sulfats, que dependrà doncs, del tipus de aquífer i els clorurs també, que bueno, tenen uns rangs amplis. Bé, què més? Vale. Altres variables que també han sigut mesurades però en menys ocasions doncs són variables relacionades amb els nutrients com els fosfats i els nitrits, que també doncs, els valors doncs, són la majoria de vegades són indetectables i baixos, i després doncs, també altres cations i anions i també altres contaminants com els, bueno, els cianurs, fluorurs i altres metalls com el mercuri, el seleni, l'estronci, l'arsènic, el zinc i el zinc. Val. Llavors, bueno, la majoria de casos doncs, no s'han detectat. Val? O sigui, tenen concentracions molt baixes o indetectables. I després... Bé, i després, sí, els carbonats i bicarbonats doncs, depèn també de les característiques de l'aquífer i va des de, bueno, els rangs des de poca concentració fins a concentracions ja elevades. Bé, què més? Llavors, amb totes aquestes dades el que he fet doncs, és tractar-les estadísticament i veure quins gradients podem veure. El gradient principal, doncs, evidentment, per a veure si trobo el ratolí. El gradient principal, evidentment, és l'altitud, no? Les fonts que es troben prop del Pirineu, Prepirineu fins a les de la zona baixa. Després, el gradient dels nitrats, de contaminació per nitrats, el gradient de conductivitat, de cabal i de temperatura i també de bacteris. Això ho he fet amb totes les dades. Llavors he hagut de filtrar perquè no sempre, bueno, en tots aquests anys, perquè no sempre hi havia dades comunes, i llavors m'he centrat en anys concrets que sí que tenien més dades comunes, i era el 2018 i el 2023, i també es veuen doncs, aquests mateixos gradients d'altitud, temperatura, contaminació fecal, càrrega, o sigui, que és la DQO, no? Que és la demanda química d'oxigen, que també és una expressió de contaminació química, els nitrats, la conductivitat, temperatura i el mateix també, vale, també el 2023 també es veuen aquests mateixos, els mateixos gradients. Va? Per tant, aquests gradients són, això ja ho hem dit, també es veu un gradient, contingut de metalls no es veu tan bé perquè la majoria de casos són indetectables i crec que ja està això. Va, llavors, evidentment surten coses doncs, molt lògiques, no? Que surten aquests gradients, no? Que a més altitud doncs, és les fonts de més cabal, les que tenen menys temperatura, menys conductivitat, menys nitrats i menys coliforms. També en quant al gradient de conductivitat, doncs, evidentment són les aigües, les fonts amb menys conductivitat són les que es troben a menys, a,
les de més conductivitat a les zones baixes, on hi ha menys cabal, més temperatura, més nitrats i coliforms, no? I els nitrats el mateix. O sigui, a més altitud, menys nitrats, més cabal, menys nitrats, i més nitrats en les zones on hi ha més temperatura, més conductivitat, coliforms. Bé, he volgut resumir-ho així, o sigui, dic el mateix de diferents maneres, no? És el resum d'aquesta matriu, doncs, de correlacions significatives. Val? I també una altra cosa, que les fonts més tèrboles són aquelles que tenen una mica més d'amoni i més contaminació, doncs, per bactèries, no? d'enterococs i Escherichia coli. Val. Val. Els mateixos gradients, doncs, també es veuen amb les dades mesurades el 2018, aportant, doncs, alguna cosa més, com per exemple que també aquelles fonts amb més nitrats, doncs, són aquelles que poden tenir una mica més de fluorurs o més contaminació per bacteris, i les que tenen més terbolesa també més sulfats, més metalls, més clorurs, bueno, aporten alguna informació addicional perquè hi havia més paràmetres mesurats. Va. Què més? I el mateix, doncs, a la matriu de correlacions del 2003. Vale? Per exemple, també a fonts amb més terbolesa, doncs, també més amoni i més metalls. I també una altra cosa, si hi ha més nitrats, doncs és possible que hi hagi més fosfats i més mineralització. I també més conductivitat, més fosfats. Bé. Què més? Llavors, aquestes fonts, doncs, les que estan a més altitud, evidentment, són les del Berguedà, i continuades després per Osona, a Moianès, a Noia, Bages, Vallès Oriental, el Penedès, Vallès Occidental, Maresme, Baix Llobregat i Barcelonès. Aquesta és la distribució d'altitud d'aquestes fonts. I com ja hem dit, doncs, les fonts que estiguin a més altitud, doncs, tenen més cabal, menys temperatura, menys conductivitat, menys anions i cations, menys nutrients, menys contaminació per bacteris i menys contaminants. Llavors, el que sí que hem fet és mirar tota la distribució d'aquestes fonts en les masses d'aigua subterrània. Hem superposat les dues capes. I, bueno, com ens ha comentat la Mireia, doncs, la majoria de masses d'aigua subterrània tenen un bon estat quantitatiu, de quantitat d'aigua, com es veu aquí a totes aquestes àrees verdes, i excepte, doncs, les que ja s'ha comentat abans, no? De Carme Capellà, d'estat quantitatiu que no és bo, que és a la part baixa, doncs, de Llobregat, Carme Capellades. Llavors, la combinació, que també ja ens ho ha explicat la Mireia, d'entre l'estat quantitatiu i l'estat químic, doncs ens dona que clar, el pitjor dels valors és si té mal estat químic, doncs ja donarà mal estat, si té mal estat quantitatiu ja també donarà mal estat, no? Segons, bueno, tot això segons la directiva marc de l'aigua. Vale, per tant, perdoneu, masses d'aigua, l'estat químic, perdó, i l'estat final. Vale. I, vale, llavors, del que, clar, jo aquestes, no sé si es deu veure massa bé, però aquí bàsicament és que he volgut plasmar totes aquelles fonts que estan en masses d'aigua que incompleixen per qualitat. Val? En aquest cas, he ressaltat aquelles fonts que es troben en zones que hi ha incompliment de la qualitat química per nitrats i també per contaminants industrials, com la suma de perclorelitè i triclorelitè. Bé, ho estic dient
costa pronunciar això, i són totes les fonts que es troben a la zona del detrític neogen, dic el nom de les masses d'aigua, del detrític neogen del Vallès i els al·luvials del Vallès. Aquests són aquestes fonts que es troben a aquestes masses d'aigua, doncs són les que reben aquestes pressions per contaminació industrial. I també, ara si puc trobar el ratolí, i també doncs la de la cubeta, les que es troben a la cubeta de Sant Andreu, que també té contaminació per aquests compostos d'origen, d'aquests compostos industrials. I bé, clar, si aquí hi ha la gent dels diferents municipis, doncs clar, els agradarà veure els seus municipis, no els agradarà veure els seus municipis i les seves fonts i... doncs això, és a dir que ja veieu que el Vallès Oriental i el Vallès Oriental, l'Occidental i el Baix Llobregat, doncs en aquestes fonts que estan associades en aquestes masses d'aigua, doncs no compleixen aquest estat químic. I després també he agrupat aquelles fonts que estan en masses d'aigua que tenen contaminació per diferents formes de nitrogen, que són amoni i nitrats, i també per sulfats i per clorurs i per conductivitat i també per benzè. Llavors, aquestes són aquelles fonts que es troben en el Bages i que pertanyen a la massa d'aigua dels detrítics terciaris del Llobregat Mig, i també les que es troben en les fonts a la massa d'aigua subterrània del Garraf i també en els al·luvials de l'Alta i Mitjana Tordera. En aquest cas són les fonts del municipi de Santa Maria de Palautordera, que té un incompliment químic per amoni. I aquestes altres, doncs per aquests altres compostos. Ja es veu aquí, no? Després ja s'ha comentat també el tema de les fonts i les zones vulnerables per nitrats, que ja hem anat veient que hi ha incompliments. Aquí he ressaltat totes aquelles fonts que es troben associades a masses d'aigua que hi ha incompliments per nitrats. En aquest cas he destacat les masses d'aigua subterrànies del Penedès, Maresme i Vallès, que tenen aquestes fonts d'aquests municipis i aquestes comarques, doncs tenen incompliment per masses nitrats. I també, evidentment, les de la plana de Vic i les de la plana de l'Aqüífer, de la plana de Vic de Collsacabra. Per tant, tot el que és la comarca d'Osona i Moianès i tots aquests municipis. I després he volgut destacar aquelles fonts en masses d'aigua que incompleixen les dues coses. Incompleixen la quantitat i la qualitat. I són les fonts que es troben a l'aqüífer de Carme Capellades i a l'aqüífer de la Vall Baixa i del Delta Llobregat. Que s'incompleix tant per... de la massa subterrània Carme Capellades s'incompleix per l'amoni i també per la quantitat, és a dir, que l'evolució dels nivells piezomètrics no és l'adequada.
I el Baix Llobregat, doncs, l'aqüífer de la vall, perdó, l'aigua subterrània de la vall baixa del Delta Llobregat, doncs, té incompliment per aquests paràmetres químics, per amoni, bor, clorurs, conductivitat, sulfat, i bé, té aquest, pel tema, o sigui, l'estat quantitatiu, té aquest problema, doncs, de l'intrusió salina. Bé, i finalment també vull destacar, doncs, totes aquelles fonts que es troben masses d'aigua subterrània en bon estat, és a dir, que compleixen la bona qualitat química i la quantitat, no? Bueno, són, doncs, els municipis de, són aquests municipis que es troben al Bages i l'Anoia, que és la massa d'aigua de l'Alta Anoia, i després els municipis d'Abrera i Olesa de Montserrat, que pertanyen, doncs, a la massa d'aigua subterrània de la cubeta d'Abrera, i després del Vallès Oriental i Osona, doncs, de la massa d'aigua subterrània Montseny-Guillerides, no? És a dir, que aquestes tres masses d'aigua, doncs, compleixen tots els requisits. Va, perdoneu, eh? Sí, vale, sí, ho he partit per conques, vale? I també, evidentment, la conca l'alta del Cardener i del Llobregat, val? O sigui, tot el que és tots aquests municipis del Berguedà. Ai, i també el Moianès, tot el que és Moianès, a la massa d'aigua Moianès-Sant Llorenç del Munt, de totes aquestes comarques, doncs, també compleixen, doncs, el bon estat. Vale. Llavors, també he volgut, doncs, reflectir l'estat de les masses d'aigua superficial. Aquí us semblarà que el que he fet és cadascuna d'aquestes unitats és, hi ha una massa d'aigua superficial, i això és la subconca associada a aquesta massa d'aigua superficial, val? I llavors aquestes masses d'aigua superficial, doncs, tenen, bueno, se'ls ha assignat un estat, i per exemple en aquest cas, doncs, assoleix el bon estat, i aquestes altres són les que no assoleixen el bon estat. O sigui, ho he volgut reflectir perquè, evidentment, aigües superficials i subterrànies, doncs, estan relacionades, i per tant la qualitat de l'aigua superficial i la subterrània, doncs, estarà relacionada. I aquí, doncs, he volgut també reflectir totes aquelles fonts que es troben en l'àmbit de masses, en aquestes subconques de masses d'aigua superficials que tenen bon estat, que són tots els trams alts de la conca del Llobregat. Val? O sigui, les capçaleres, ara si ho veig des d'aquí, bueno, ulleres no ho veig, tot el que és la capçalera del Llobregat, el riu Bastareny, el Llobregat fins a la confluència del Bastareny, que és totes aquestes comarques del Berguedà. I després també, bueno, continuant, o sigui, fet des d'aigües amunt, aigües avall, doncs tot el que seria el riu Mardensol, el riu de Metge i el Llobregat fins a l'Avells o fins a Balsareny. I també tots els trams alts de les rieres de la conca del Llobregat, la riera del Lluçanès, de Portavella, Merlès, Calders, Mura, Santa Creu. I finalment també el tram mitjà de la conca del Llobregat, que també són aquestes el riu Cardener, la riera de Saló, la riera de Marganell, el Llobregat fins a Brera, i també tot el que és els afluents del tram mig de la conca del Llobregat, com la riera del Carme, el riu de Villes, i de l'altra conca, de la Tordera i del Ter, doncs la capçalera de la Tordera i el tram mig del Ter i les rieres associades, com, bueno,
la Riera Major, la Riera de Rupit, totes aquestes, Sora, la Riera de Sorra, Sora al Ter, entre la Riera Vallfogona i el Gès. Per tant, doncs, bé, després, en les ponències que presentarà l'OTAGA, l'oficina, es parlarà doncs, de les fonts i les seves característiques en quant a les seves garanties sanitàries. Que tot això està relacionat doncs, amb aquesta qualitat, amb aquest resum de qualitat de les aigües que us he fet. I bueno, això per comarques i ja està. Bueno, o sigui, és un resum doncs, d'aquestes dades que durant tots aquests anys doncs, ha obtingut l'OTAGA. Moltes gràcies. Un bloc, el segon apartat de la jornada, que aquí el protagonisme el tenen els municipis, els municipis que feu la recollida. Llavors, bueno, juntament amb el Lluís Guàrdia, el nostre company de l'OTAGA, va contactar amb aquests ajuntaments i molt amablement doncs, han dit que sí a la participació i ensenyar-nos tota la gestió que fan de les fonts. Són tres municipis, un és Castellar del Vallès, amb la Laia Planes, l'altre és la Cristina Ballonga, de Berga, de l'Ajuntament de Berga, i l'altre la Marta Miralles, de Sant Celoni, que ara de seguida vindrà. Però per no... Elles, les tres són tècniques de medi ambient a l'Ajuntament, i que porten la gestió de les fonts, entre moltes altres coses. Bé, comença, per no perdre temps, ja comencem ja amb la Laia i farem com abans, que després hi haurà un torn de preguntes, un cop acaben les tres podreu fer preguntes. Bé, Laia, tot teu. Moltes gràcies a tothom per ser aquí i a la Diputació en concret per convidar-nos en aquesta jornada. Us centro a Castellar del Vallès, municipi del Vallès Occidental, amb l'extensió que veieu aquí, una gran extensió, una superfície important, i per situar-nos només que un 80% de la seva superfície és forestal i agrícola i un 30% és de parc natural. La part nord, el terç nord del municipi és aquest que és de parc natural. La nostra història comença l'any 97, però el 2004 té un impacte important perquè aquest llibre que us deixo aquí, que si llavors algú el vol fullejar i que farem entrega a la Diputació, el redacta, el fa el Centre Excursionista de Castellar i el que fa és que detecta i situa 122 fonts, mines i punts d'aigua en el municipi. Per tant, ens ho posa molt bé per començar a treballar en sèrio. En aquest llibre el que fa és, fixeu-vos bé, això és del 2004, amb tres senyors grans, bueno, en col·laboració amb altra gent del centre, el que fan és que codifiquen totes aquestes fonts, mines i punts d'aigua, amb les seves coordenades, amb els seus noms, el tipus que és, l'altitud i l'orientació. Si agafem aquí una... Això seria una fitxa tipus, fixem-nos en el temps que era, i en aquesta fitxa ens hi descriure això, doncs, a part del nom, les observacions, les característiques, i després ens hi posa, molt important, un plànol d'accés perquè nosaltres trobem la font. Perquè ja us explicaré alguna anècdota d'aquestes fonts que el primer dia d'anar-les a mostrejar, si és aquí, tu agafa aquest camí cap allà, però a l'hora de la veritat ni la trobes. Com ens ha anat l'evolució a nosaltres? Doncs ja us he dit que hem començat l'any 97 fins al 2001, que es feia la recollida, l'anàlisi i la informació. A partir del 2001 al 2005 portem a terme ja un grau més, que és la senyalització. I com recordareu, a través del Reial Decret 140-2003, el 2005 la Generalitat fa el Pla de Vigilància i Control de Sanitat de les Aigües, en el qual ens diu
que els gestors de les fonts han de ser els ajuntaments. I aquí ja ens ve el cop fort, no? Llavors, el 2006 és un any d'impàs per nosaltres i gràcies al Laboratori Municipal de Sabadell, que ens va posar tota l'ajuda tècnica i ens va recolzar perquè realment no sabíem gaire com fer-ho, el 2007 es redacta el nostre protocol, va? Un protocol molt senzill, molt estàndard. I després del 2007 al 2023 ja hi afegim, a part de la recollida, l'anàlisi i tot això, la vigilància, el control i el manteniment i la informació de les fonts. Aquest protocol, passaré molt per sobre, però una del que caracteritza el que diu és que les fonts han de ser freqüentades. És el que dèiem abans, que aquests punts on la gent, nosaltres considerem, i també penseu que ens vam assessorar amb tot d'agents i de persones que creiem que ens podien donar aquesta informació, que la gent es reuneix allà o que són susceptibles que molta gent hi vagi a buscar aigua, és el que considerem una font freqüentada. Penseu que nosaltres vam partir d'un llistat de 27 fonts o 30, aquell llistat ha anat reduint-se amb els anys, i ja us explicaré una mica per què, i ens trobem ara que entre les fonts que no ragin i tot això estem a un barem de 10, 12, 15 fonts si arriben. Aquí es marcaven uns objectius d'informar, de mantenir, etc. I llavors el que fem és això, intentem per pressupost almenys mostrejar dos cops a l'any, primavera i tardor, i després el que ja us explicaré més endavant, quins són els paràmetres que es mostregen i després un cop cada 5 anys fer una anàlisi completa. Aquesta anàlisi completa només s'ha pogut fer quan hem tingut el suport de la Diputació. Abans no vam poder fer-ho en fons municipals una anàlisi completa. També s'ha de dir, tot. Per tant, des del punt de vista municipal tindrem que la gestió tindrem una gestió puntual, que nosaltres haurem de saber que dos cops a l'any o els quatre que ens marquem, sé que hi ha altres ajuntaments que podrà mostrejar més per capacitat, nosaltres no, tindrem una recollida, tindrem una anàlisi, tindrem uns resultats, un lliurament d'aquests resultats, vindrà el tema de la senyalització, un gran escull per nosaltres, i la informació a la ciutadania, que pensem que és un retorn que s'ha de fer i s'ha de fer correctament. I després, al llarg de l'any, tindrem la vigilància, el control i una mica la revisió i el manteniment que puguem fer a la mesura que puguem. Per fer un organigrama així molt general de desenvolupament de com treballem d'aquest treball puntual, nosaltres o demanarem un pressupost, si és que ens ho ha de fer algú altre, que no sigui la Diputació, o la petició al catàleg que ja us han explicat. Després, ara explicarem quin treball previ cal que fem, la recollida, els resultats, la senyalització, el manteniment i aquest retorn a la ciutadania. Tindrem, per tant, una planificació econòmica, que nosaltres hem de saber que hem de reservar uns diners per fer aquesta recollida i aquesta analítica de fons, a no ser que tinguem l'ajut de la Diputació, i que un tema de senyalització, que ja explicarem com ha anat avançant, també, que haurem de planificar amb un cert pressupost. Per tant, nosaltres haurem de coordinar-nos per fixar una data de la realització d'aquestes analítiques, tan fàcil com quedar amb el laboratori o amb la Diputació de dir a veure quins dies ens va bé, entre ells i nosaltres. Això sí que haurem de designar el número de quines fonts fem en funció del pressupost i el que nosaltres considerem la freqüentació, i planificar una bona ruta, evidentment, aquelles que ja veiem que nosaltres segur que anirem a buscar, planifiquem una bona ruta que sigui eficient, el que abans dèiem, comencem a les 8 i a les 12 ens han de venir a buscar les fonts, per tant, es poden fer les que es poden fer, i acordar un lloc de lliurament de les mostres, i després tot un treball previ de revisió de fonts. Aquí, pels tècnics municipals, com més aliats tingueu, millor. És a dir, si vosaltres teniu gent de l'ADF, del centre excursionista, en aquest cas meu d'Hortalans, perquè et porto tot el tema d'Horta, que et vagi dient, mira'm si aquella font raja, perquè el que el dimecres haig d'anar a analitzar i em va bé, val? Totes aquestes coses, perquè si no has d'agafar tu el cotxe i anar a fer la ronda i a veure què passa, val? Per tant,
tots aquells aliats que puguem tenir ens estalvien treball a l'hora previ. Com ha anat això una mica? Doncs del 97 al 2003 ho feia un farmacèutic titular, perquè el Departament de Sanitat de la Generalitat tenia inspectors de sanitat i farmacèutics titulars en els quals assignava l'analítica de les fonts. Això es va fer així. Què va passar? Que el tècnic de sanitat i el farmacèutic que ho portava en aquell cas, el farmacèutic es va jubilar. Per tant, hi ha un altre entrebanc. El 2004-2005 es va contractar amb uns laboratoris, el 2006 no es va fer res, i des del 2007 fins al 2011, amb el Laboratori Municipal de Sabadell, hem anat fent totes aquestes analítiques. Primer, amb més pressupost, en el qual venien ells, ens ajudaven a recollir, fèiem dos dies, com veureu, fantàstic, la cosa ha anat reduint a menys, i a partir del 2011 fins ara, a l'actualitat d'aquesta tardor del 23, ho hem alternat entre els ajuts que hem rebut de la Diputació i els de laboratori. Hem continuat amb el treball de laboratori. Penseu que això, que el que hem dit, que d'aquests 18 analítiques que ens ha pogut fer la Diputació, 3 d'elles han sigut de forma completa. Els tècnics que estigueu o que estigueu fent, que compteu amb l'ajut del catàleg de les fonts naturals, sabreu que després ens envien un informe. En aquest informe ens categoritzen les fonts en tres categories: l'aigua sense garanties sanitàries, l'aigua no apta pel consum, i a partir del 2017 ens van introduir aquesta, que ja ens fa tots una mica de por, que és l'aigua potencialment perillosa per la salut, val? Que quan una font d'aquestes ens surt ja ens posem tots en alerta. Val? Nosaltres, d'aquesta dotzena, quinzena que analitzem, amb 4 o 5 normalment surten prou bé. Abans el que deia el Narcís, de que si sempre et surt bé o no, com cal analitzar-la, nosaltres ens trobem que les fonts ens fluctuen. És a dir, aquestes que ens surten sense garanties sanitàries, en algun moment, és el que dèiem abans amb la Maria un dia, clar, això és una anàlisi puntual, és una radiografia que nosaltres fem en aquell dia, sigui perquè hi ha hagut més temps de sequera, sigui perquè en condicions adverses aquella font pot ser que et passi a no apte per consum per pocs paràmetres. Per tant, jo crec que són 4 o 5 fonts que les hem d'anar seguint a veure com evolucionen. I després, la resta ja sabem que no són correctes, no són aptes pel consum, o encara pitjor, alguna que ens ha sortit potencialment perillosa per la salut, i després mirem a veure què hi podem fer. Això ho passarem molt per sobre, però que sapigueu que des del 97, que només es feien, es mostrejaven i teníem aerobis i bacteris, coliformes i molt poca cosa amb nitrat, hem passat als paràmetres establerts que marca el Reial Decret. Aquí hem intentat fer una mica de gràfica del número de fonts diferents analitzades. Com veieu, arribem a un pic important des de l'any 18 fins a l'any 12, en què es van analitzar fonts diferents. Això no vol dir que al cap de primavera i tardor hàgim repetit algunes d'aquestes fonts en què vam poder analitzar. I com veieu ara, als últims anys, des del 2015-14 fins ara, més o menys s'han arribat a mostrejar unes 10 fonts, i amb l'impàs que ens ha començat el tema de sequera, se'ns ha aguditzat la sequera general i que n'hem pogut fer menys. Una mica aquí, perquè veiem com les fonts se'ns han anat assecant. Veureu la dada una mica del 2005, però que n'hi havia 10, però és que també n'analitzàvem 20, és a dir, que no eren tan així. I arribem amb el pic aquest més important de l'any 23, que ja són 6 fonts que o s'han anat assecant puntualment o que ja no en raja. Totes aquestes dades que nosaltres tenim les assignem amb un full d'Excel en el qual posem això, sense garanties sanitàries o no potable, que hauria de ser aigua no apta pel consum, però ja ho vam començar a posar-ho en un moment així i ja ha quedat. I aquests són els resultats que nosaltres transmetem a la ciutadania.
Senyalització, com veieu, són molt senzilletes i per no dir un altre adjectiu, però aquesta és la senyalització que nosaltres posàvem o que teníem. Imagineu-vos a demanar en les fonts escampades que tenim, en les 14-15 fonts que teníem, a l'espai públic, que cada mig any o cada un any, si la qualitat canviava, que ens canviessin la retolació de les fonts. Això és, per un ajuntament petit, una feina bastant difícil, per no dir una altra complicada. A partir del 2020, la Diputació ens ofereix aquesta retolació de cartells verticals i horitzontals amb el codi QR, que a nivell de senyalització ens canvia molt l'escenari que havíem tingut. Aquest és, si vosaltres voleu entrar a la nostra pàgina web, el que transmetrem als ciutadans és aquesta informació. Teniu el protocol, teniu les dades que són les que us he ensenyat abans i una mica de consells. El manteniment, com el fem? Doncs una mica com podem, no ens hem d'enganyar. A través dels avisos que anem veient, si nosaltres sortim a camp, tot això, intentem amb la regidoria d'espai públic intentar que aquestes fonts estiguin en la senyalització, siguin correctes, i després també teníem el grup del centre excursionista que en molts anys es havia dedicat també una mica a restauració de fonts. Ara estan en una altra temàtica de pedra seca i no és així, però fins ara ens havien ajudat molt també. Després, perquè veiéssiu alguns exemples, això va ser a través de la Diputació l'any 2012, allò que dèiem dels ajuts, hi havia, nosaltres com que estem a parc natural, hi havia un pla d'usos i gestió de la Conca Alta, i van restaurar dues fonts molt boniques, la del Romaní i l'Espígol. Aquests esbossos que veieu aquí a la part esquerra són els esbossos que els propietaris els van ensenyar a la gent que havien de restaurar per com havien sigut antigament i com van quedar. Val? Després, això també és de la Diputació, és la Font de la Boixa, una de les més que la gent va buscar més aigua, perquè veieu al llarg dels anys com ha anat evolucionant, des d'una ampolla de plàstic que hi havia fins a un dipòsit gran que van haver de construir, perquè si no la gent anava allà i el rebentava i agafava més quantitat de la que rejava. Aquest ja és una actuació municipal. Les dues fotos que veieu a la part superior són dels anys 30 i això és la Font de la Riera. La Font de la Riera és la part nord de Castellà, a sota Sant Feliu del Racó, i és una font molt emblemàtica que la gent no la recordava. Si veieu, hi ha quatre bocs i una a l'esquerra, el cinquè no ens ha rejat mai encara nosaltres, però després d'unes esllavissades molt fortes i d'anar insistint, a la Font de la Riera hi ha hagut unes esllavissades, aquí ningú no escoltava. Llavors, gràcies a que s'ha fet un camí del riu que passava per la Font de la Riera, s'ha intentat restaurar tal com veieu ara aquí. I llavors aquesta, que també és una font molt, molt propera al nucli urbà, també l'any 21 o principis de l'any 20, finals de l'any 20, perdó, també es va restaurar una mica del que hi havia. Aquesta s'ha guardat més així, ha sigut en l'entorn així com més natural, amb la seva senyalització. Perquè veieu de fonts boniques que ens en queden, les tres de dalt, la del mig, per tema de nitrats, i perquè s'ha deixat perdre, algunes s'han deixat perdre, algunes s'han assecat, i aquestes tres de baix són aquestes que sempre anem mirant a veure si continua rejant l'aigua, perquè normalment sortia amb molt bona qualitat. I després, aquí al final, us he posat alguna anècdota, perquè quan demanes a la gent de l'espai públic, hi havia un dels treballadors de la brigada que anava en bicicleta i li agradava molt i sabia on tenen els entorns, i li dius, home, guaiteu, que s'ha trencat el tros de la mina que portava aigua, no sé si ho podeu percibir allà, però t'hi deixa el nom gravat, perquè es vegi que ho ha fet ell. A part d'això, també tenim altres anècdotes, hi ha una tècnica de Sabadell, entre que si hi havia una font a final de terme, si era Castellà o Sabadell, i fins l'any 2019 em sembla que va ser que es va continuar mostrejant, es feia doble mostreig entre Castellà i Sabadell, fins que no, va quedar demostrat que era Sabadell, i Sabadell va continuar fent això. Alguna de les fonts, el que us deia ja a l'últim per acabar, és el tema de la freqüentació. És a dir, has d'anar a analitzar la font dels trons, però és que per trobar la font dels trons et passaves un quart d'hora si la trobaves. Arriba un moment que dius, home, aquí la coneixeran
els quatre excursionistes entregats que van per aquí, però la gent no t'hi anirà perquè no és una font de pas. Per tant, totes aquestes que heu vist, de la font de Can Cadafal, del Carme, dels Trons i totes aquestes, aquestes, malgrat que estiguin d'una bellesa i perquè estan al mig del bosc, les hem deixat d'analitzar perquè el tema de freqüentació pensem que és prioritari a altres coses. Ja està. Moltes gràcies, Laia. Molt interessant, molt maco de veure totes les fonts que teniu. I ara passem el torn, ens anem cap al Berguedà, ens anem a Berga, i la Cristina Ballonga ens presentarà, ens farà la seva presentació. Hola, bon dia. Potser no? Sí, no? Jo us faré una pinzellada molt ràpida del que fem nosaltres amb les... Hola, ara sí. Jo us faré una pinzellada molt ràpida del que fem a Berga, que no és molta cosa, la veritat. Berga, suposo que ja sabeu més o menys on és, però estem a la comarca del Berguedà, tenim uns 16.700 habitants, i ben bé fins l'any 2017, a la primavera, nosaltres no havíem analitzat mai l'aigua de les nostres fonts naturals. En aquell moment hi havia un regidor que li agradava molt el tema i ell mateix va fer la sol·licitud del recurs a Diputació, no hi havia tècnic de salut ni n'hi ha ni de moment se l'espera, i tècnic de medi ambient no n'hi havia tampoc. Llavors ell mateix va fer la petició del recurs a Diputació, ell anava a buscar les mostres, les donava amb el Lluís i amb això anàvem fent, no? Rebia els resultats, se'ls mirava una mica, i llavors l'any 2019, que va ser quan vaig entrar jo, doncs em va fer el relleu, no? Em va acompanyar el primer dia a descobrir totes les fonts, i des de llavors hem seguit fent l'analítica a les fonts que us ensenyo aquí. Actualment estem fent l'analítica a 10 fonts, veient el que explicaven avui aquí, dic, potser n'hi ha alguna que no caldria realment, perquè sí que és una font amagada, que has de caminar 20 minuts des d'on deixes el cotxe per trobar-la i també a vegades ens costa de trobar-la, però bé, de moment hem anat fent a totes. Llavors n'hi ha una, que és la font de Cal Passacerres, que estava en una zona del nucli urbà ben bé, que vam fer les primeres analítiques, va donar uns resultats una mica escandalosos i al ser dins el nucli urbà la vam tancar. Ja veureu després la foto. Llavors, us explicaré una miqueta. Per temes de freqüentació, nosaltres tenim tres fonts que són de freqüentació alta, que serien, hi ha un espai de berenador, que és la zona de la Font Negra, aquí tenim taules de pícnic, hi ha parc infantil, hi ha un restaurant, i llavors hi ha diferents espais. La Font Negra és aquesta que veieu aquí, i llavors n'hi ha dues més, que són la Font dels Segadors i la Font del Guiu. En algunes d'aquestes hi ha molta freqüència de pas de gent, perquè fins i tot hi ha alguns aparcaments que ens hi van autocaravanes, ni que no sigui un espai habilitat, però bé, dormen allà. Hi ha molta freqüentació d'excursionisme, gent fent esport, que les aprofiten per beure aigua. Llavors, aquí podeu veure l'espai de les taules de pícnic, que això a l'estiu és molt freqüentat, la zona del parc. Llavors, aquesta font també és d'alta freqüentació perquè està al mig del poble, del nucli urbà, a l'entrada del parc més gran que tenim, que és el parc del Lledó, i a més condueix cap a una escola. Per tant, hi ha freqüentació de nens contínua. Algun cop ens ha donat uns resultats una mica delicats i llavors és quan ens plantegem què fem, no? De dir, ostres, tenim una font que potser no té uns valors molt òptims, però no sabem gaire com gestionar-ho. Aquesta font també es fa servir per... va amb un canal de rec i també la fan servir els hortalans per regar. De freqüentacions de font mitja, aquesta és la Font Caldes, que tot i que té una zona de barbacoes, que és l'única que tenim que té barbacoa, queda amagada sota el polígon i no hi ha una gran freqüentació. Sí que hi anem nosaltres a prendre les mostres d'aigua i això, però no és molt freqüentada. Llavors tenim la Font de l'Alou. Aquí es pot veure, el que dèiem abans, no? Els últims cops que hi hem anat l'hem trobat completament seca. Abans sí que sovint, o sigui, pràcticament sempre podíem agafar-ne mostra. Aquí també hi ha alguna taula de pícnic i per això és una de les fonts que analitzem. També tenim la Font del Carot, que aquí ens passa exactament el mateix. Aquí és la font fa 3 o 4 anys. I aquesta és de l'última vegada que hi vam anar. Ja ho tenim senyalitzat amb el rètol de Diputació, que també ens van anar molt bé, però està completament seca i no enraja aigua.
I com a freqüentació baixa tenim tres fonts. Una és la font de Cal Garrós. Aquesta font està en una pista al costat d'una casa de pagès, que ben bé la gent de la casa, ells t'ho diuen, jo he begut sempre aigua d'aquí i sempre em beuré i m'he trobat molt bé. I a vegades també veus els resultats i dius, ai, però bueno, de moment la font està aquí, nosaltres l'anem analitzant, i jo cada cop que vaig allà, com que em surt l'home a saludar, jo li dic, el tacto, però bueno. Llavors tenim Font Ullera, que està al costat, aquesta sí que està al costat d'una carretera, de la carretera que baixa a l'abocador comarcal, però com que no hi ha ni molt espai per parar ni per carregar i raja així poquet, la tenim, però la considerem de freqüentació baixa. I llavors tenim la Font Calenta, que és aquesta que us deia, que queda amagada, que hem de caminar 20 minuts d'anar i de tornar per agafar la mostra, i bueno, amb aquesta també l'agafem, però és el que dèiem, no? Potser analitzant ben bé la freqüentació, potser no caldria anar-hi, o bueno, abans ens feien les analítiques dos cops a l'any la Diputació, ara l'any passat ens en va fer un, potser si és un cop l'any poder sí que no està de més d'analitzar-la. Llavors, aquesta és la font que us comentava, que és la que vam tancar, que és la font de Cal Passacerres, perquè estava al mig d'un passeig i ens va donar uns valors preocupants. I llavors, tema de difusió dels resultats de les analítiques. Nosaltres intentem fer difusió, tenim aquest espai a la pàgina web en què expliquem les analítiques que es fan, una miqueta els paràmetres que es miren i en quines fonts ho mirem. Llavors, d'aquí ens va anar molt bé el mapa de la Diputació, el Sentilo, perquè posem l'enllaç i allà sempre ens apareix la informació actualitzada, que és el mapa aquest que veieu aquí. Llavors aquí clicaves a sobre de cada icona i et deia els resultats de l'última analítica que s'hi havia fet. Clar, això, una de les coses que també Diputació, bueno, els hi vam comentar i ens van dir que ara amb el nou sistema que implementaran ja hi sortirà, clar, a vegades hi ha fonts que ens diu última anàlisi, 2019, i clar, la gent ens diu, ostres, des del 2019 que no aneu a recollir mostra, no, és que potser aquella font està seca. Llavors el que dèiem seria, ostres, seria interessant poder posar aquí a la web que aquesta font és seca i per tant és per això que no hi ha resultats de l'analítica i te'n mostro una de molt antiga. I llavors el que per mi ha sigut un canvi amb el tema de la difusió ha sigut els cartells que ens va entregar Diputació gratuïtament, que nosaltres vam instal·lar i que tenen el codi QR. I així la gent amb el mòbil, en el mateix moment, si vol mirar abans de beure aigua de la font, doncs fan la lectura del codi QR, els hi apareix aquesta informació i tenen la informació en el moment. Sí que és veritat que pot ser una analítica que és bastant vella, però almenys es poden fer una idea. Llavors, aquí us explicaré una bona pràctica que es va fer al municipi de Berga, que va ser que una escola de Berga, l'escola Badruna, va agafar els alumnes de primer d'ESO, es van repartir en grups i cada grup va analitzar una font de la zona de l'Obaga de Caral, que allà hi tenim 6 fonts. Durant un trimestre ells van estar fent un estudi, van anar a visitar la font, se la van mirar, van fer maquetes de com era, i alguns alumnes també van fer maquetes de com els agradaria que fos, com es podria arranjar els entorns de la font, quins canvis s'hi podrien fer i com ells s'ho imaginaven. Llavors, tot aquest estudi que van fer el van venir a presentar a l'Ajuntament, van venir, ens ho van explicar, ens ho van exposar, i llavors, juntament amb l'Agència de Desenvolupament del Berguedà, que fa temes de senyalització de rutes a la comarca, vam estar treballant per veure si podíem crear com una ruta de les fonts d'aquestes analitzades perquè fos també una ruta de passeig perquè la gent les pogués descobrir. Això és el reportatge que els va fer la televisió local també sobre l'estudi que havien fet. I llavors aquesta és la idea que des de l'Ajuntament vam idear de dir, bueno, sortim des de la Font Negra, que hi ha molt aparcament, i fem una ruta que són uns 3-4 quilòmetres, que no és molt dret, és bastant planera, i descobrim les 5 fonts que tenim en aquesta zona, perquè la gent les pugui veure, valorar i apreciar. Llavors ens falta una mica de finançament per poder-ho senyalitzar, que poder Diputació amb això ens podria ajudar l'any que ve. I ja està, bàsicament jo us volia explicar això, res més, i moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, Cristina. Ara ens anem cap al Montseny. Ens anem a veure les fonts de Sant Celoni, de la mà de la Marta Miralles, que ens presentarà el tema de les fonts Sant Celoni. No la veig, quina és aquesta? No sé quina és. No, aquesta. No me'n recordo quin nom li vaig posar, tampoc.
Ah, sí, que jo li vaig posar la data al davant. Pot ser. No, és que veig, no sé si és prou. Ah, no, aquesta no. I aquesta allà? Aquest no, si tant tampoc, això són... No. I aquesta? No te l'ha posat. Aquesta d'aquí és. Miro, però no prou. Quina és? Aquest d'aquí, que és sense dol. Ah, sí, aquesta, sí. Vale. Espera't, i ara per posar-ho en gran, ajudeu-me perquè jo em faig una mica un embolic. Vale, i ara només passant amb aquest ja vaig fent, no? Va. Bon dia a tothom. Bueno, quan el tinguis senyalitzada ja ens avises que vindrem a fer-la, aquesta ruta, perquè he vist fotos molt boniques de moltes fonts dels dos municipis i la veritat és que dona ganes d'anar a passejar i a conèixer-les, totes aquestes fonts. Bé, jo també us explico una mica el cas de Sant Celoni. Començo explicant-vos una mica com és Sant Celoni. Segurament tots sabeu on és, però sabeu que està al Vallès Oriental, a l'extrem de llevant del Vallès Oriental. Toca, diguéssim, amb el Maresme i la Selva. I és... es troba entre els massissos del Montseny, que és el parc natural pròxim de Barcelona per excel·lència, i del Mont Negre, que és, per la gent de Sant Celoni, és la muntanya de baix. La muntanya de dalt és el Montseny, la muntanya de baix és el Mont Negre. Sant Celoni està ben bé al mig, pròpiament al vell mig de la conca de la Tordera, i com sabeu també, si aneu de Barcelona a Girona, està també allà just més o menys a mig camí, i en l'eix de comunicació amb Europa, etcètera. I a més se li dona la importància de capital de subcomarca, que és la subcomarca aquesta del Baix Montseny. La foto típica és la del nucli de Sant Celoni amb el Montseny al darrere, perquè se la considera un dels portals d'entrada d'aquest parc. Però en realitat el municipi està més en el cantó de Montnegre. És un municipi que té uns 65 quilòmetres quadrats, té dos nuclis urbans, Sant Celoni, que és aquesta taca gris d'aquí, i la Batllòria, que és aquí, i després té quatre grans nuclis disseminats a la part del Montnegre. Com veieu, això és l'autopista i la Tordera va per aquí, la Tordera és això. Per tant, tenim pràcticament tot el municipi en el vessant obac del Montnegre. Clar, sempre se'ns relaciona Sant Celoni amb el Montseny, per això que som porta d'entrada, però en realitat és un municipi absolutament montnegrí. Aquest del Montnegre d'especial, per sort és menys conegut que el Montseny, però és un massís amb molts valors patrimonials. Penseu que fa més de 750 metres d'alçada, amb dos turons que té. És molt boscós, és molt dens, amb molts sots, amb moltes torrenteres i molt perdedor, justament per això, per aquesta orografia que té. Situat una mica el terme municipal, i perquè després veureu que totes les fonts que fem estan en aquest cantó, era per això també que m'interessava explicar-vos una mica com es configura el municipi. Tots els valors aquests patrimonials i culturals també són molt diversos. El qui passa per allà té la sensació que Sant Celoni és un municipi molt industrial, certament té una indústria química important, però tota aquesta part de valor patrimonial local, d'arquitectònic, arqueològic i així, també és important. Entre el 2006 i el 2011, us aprofito ja per explicar-vos-ho, es van fer uns estudis que es deien socioecològics, que el que feien era fer una mica un estudi d'evolució del paisatge, d'evolució també dels canvis
socioambientals ocorreguts i arrel d'aquests estudis van sortir i es van publicar aquests sis llibres que a més recollien també, doncs, feien inventari del patrimoni i d'aquest inventari en sortien, veureu aquí hi ha com un recull, una taula final diguéssim, i ens surten que hi ha, surten inventariades 37 fonts. Una mica això em servia també perquè us féssiu la idea del nombre de fonts que sembla que hi ha al Sant Celoni, perquè no, jo no les conec totes. Ja parlant més concretament amb el tema de l'anàlisi de fonts i sobretot d'aquest recurs que ens ofereix Diputació de Barcelona, a veure, nosaltres a Sant Celoni també vam començar una mica de casualitats, francament. El 2016 vam veure que hi havia aquest recurs de la Diputació de Barcelona que oferia la possibilitat de fer analítiques de fonts naturals. Fins aleshores, ni els tècnics de medi ambient, ni els de salut pública o comunitària, o com es digui, ni se'ns havia ocorregut. Llavors vam veure això i ens hi vam tirar de cap. Vam sol·licitar el recurs. I per sort, de seguida, doncs, la Diputació de Barcelona ens va dir que sí i ens va ajudar a escollir també les fonts. Com ha dit també la companya, el laboratori de la Diputació de Barcelona ja ens va proposar, sobretot, que fossin fonts freqüentades i que fossin fonts que rejaven o que regen molt, no? Això el 2016 potser encara ens semblava que era possible, no?, que ragin molt, però bueno, eren... I llavors l'altra cosa que també vam afegir nosaltres per decidir quines fonts faríem era precisament, doncs, que coneixéssim que hi ha una tradició local d'anar a buscar aigua, perquè suposo que a tots us passa, si coneixeu els vostres municipis, que hi ha algun lloc que la gent va buscar aigua perquè els agrada més que l'aigua de l'aixeta, no? I els hi és igual perquè tota la vida hi han anat en aquella font, i llavors ens va semblar que havíem d'escollir també aquestes fonts, que sabíem que hi havia aquesta tradició, i després també vam aprofitar que teníem alguns itineraris senyalitzats, ja des de feia anys, i eren itineraris senyalitzats que passaven per algunes fonts. Llavors vam aprofitar també les fonts que estaven en aquests itineraris, perquè sabem que no només hi va la gent del municipi, sinó que els visitants del Parc del Montnegre, doncs, també podien anar-hi, no? I són aquests dos itineraris que veieu aquí, doncs, són dos itineraris pels quals passes pel costat d'alguna font. Així, molt ràpid, nosaltres al final vam quedar, diguéssim, que ens analitzarien 5 fonts, que era també el que ens proposaven des de Diputació, totes dins del parc, com veieu, estan totes, les 5 fonts són les que tenen la senyal groc, diguéssim. Els altres, els que tenen els tres blaus, els hem començat aquest any, 2023, ens van dir, home, si voleu podeu ampliar una mica, i vam sol·licitar aquestes tres. El que passa és que el 2023 ha estat un any que només s'ha fet una mostra, perquè és aquesta mostra que es fa molt completa, i per tant aquest any Diputació només fa una sola mostra, un mostratge, vull dir que no fan... No sé si ho dic bé, sí, un mostratge, o l'han fet de primavera però no la fan de tardor. I en tot cas, d'aquestes tres fonts no us comentaré res, però de les altres 5, així molt ràpid, també he posat fotos perquè veieu que també són xules les de Sant Celoni. Aquesta és la font de l'Aranyal, és una font, una preciositat de font que està a la Vall d'Olzinelles, que és on tenim un dels itineraris senyalitzats. Jo és que m'agrada molt aquesta. La font del rector és una font que també hi passa l'itinerari aquest d'Olzinelles. Aquesta té la peculiaritat que és una font que agafa aigua a través d'una bomba d'un dipòsit, que és un dipòsit que dona aigua a la rectoria del Sant Esteve d'Olzinelles, on hi viu
on hi viuen els masovers, que aquest és en Ramon, que és el que es cuida que la font estigui en condicions. Què ens passa en aquesta? Estaven a l'itinerari, hi havia també una mica tradició d'anar a buscar aigua i a mesura que ha anat passant els anys, en Ramon ens deia que es quedava sense aigua en el dipòsit. Llavors el que vam fer, perquè a més la gent, hi havia hagut una aixeta, la gent obria l'aixeta i deixava rajar i no la tancava. I a més omplia en aigua. I llavors vam posar un pulsador. Però així tot, fins i tot amb un pulsador, el que hem hagut de fer moltes vegades és tenir la bomba parada i per tant moltes vegades la tenim que no dona aigua als visitants. La font del Pradelló de Lourdes també és una font que està a la vall d'Olzinelles, no hi passa concretament cap itinerari per allà, per la font, però sí per la vora, i és molt coneguda per la gent del poble. A més, aquestes fonts que tenen una verge acostumen a semblar d'aigües miraculoses i per tant encara hi va també gent. És una preciositat, en aquesta precisament també es fa al setembre una lectura de poesia que està dins del programa de poesia als parcs que també fa Diputació de Barcelona i es fa en aquest entorn i és molt xulo. I llavors tenim aquestes altres dues, la font de... Ui! La font de la mina de Cal Agustí, que aquesta és de les típiques que hi va molta gent a buscar aigua perquè està al final de la carretera, de la carretera de Vall d'Olzinelles, i la font de Santa Maria de Montnegre, que aquesta sí que està a dalt de tot, i està a tocar, diguéssim, de la carena del Montnegre. Molt ràpidament, això, les fonts, els resultats de les analítiques, des del 2016 fins al 2023 ho hem anat demanant, aquestes 5 fonts, tenim aquestes altres 3 ara. Jo mirant-m'ho així per sobre i molt maldestrament he fet aquesta taula, reconec que és fet allò a correcuita, però el que es veu és que, per desgràcia, moltes analítiques surten dolentes. La primera impressió és dir, com pot ser que aquí al mig del Montnegre, no sé què, en surtin sempre, que sempre hi ha alguna cosa que fa que no puguis dir que està bé aquesta font, no? Perquè normalment els paràmetres microbiològics sempre et surt un Escherichia coli per allà o no sé què, i ja patapam, no? De fet, he mirat i no aptes i no apte amb riscos, me'n surten més del 40% de les vegades que s'ha fet una analítica. De totes les analítiques, més del 40% surten o no aptes amb risc. L'última, el 2023, l'he volguda posar perquè a més també recull, diguéssim, la recomanació de rètol, per dir, o la qualificació segons el nou Real Decret, que potser suposo que si valoréssim les mostres dels darrers anys amb el nou Real Decret potser també quedaria diferent. No ho sé, perquè jo tampoc no soc gens experta en això i tampoc m'hi he ficat massa, per tant, i no hi he dedicat prou temps. Però fixeu-vos què ens passa, que encara sembla que de les 8 que vam mirar, a banda de les que vam trobar seques, doncs sí que n'hi ha una, que és la de la mina de Cal Agustí, que és la que va la gent a buscar aigua, que se'n recomana que diguem que és aigua no apta pel consum. I les altres, encara que surtin sense garantia sanitària, que pots pensar, això no vol dir potable, perquè potable no ho voldrà dir mai, perquè no la potabilitzem, però sí que és cert que d'aquestes, de totes aquestes també superaven els valors paramètrics o no sé quins, vull dir que sí, surt així, però no és ben bé una aigua, allò que dius, ostres, que xula, no? Res, ja només comentar-vos el tema de la difusió. Nosaltres també, quan vam veure que, clar, a Sant Celoni, sincerament, no hem fet difusió d'aquests resultats, no n'hem fet, i quan vam veure que hi havia aquesta possibilitat que Diputació ens aportava la possibilitat de senyalitzar les fonts amb el codi QR que et dona l'última analítica, que pots revisar l'última analítica,
ens va semblar molt interessant i estem pendents de posar-les. Estem pendents de posar-les perquè ja les hem sol·licitat i estem. Aleshores, el que bonament fèiem era com a mínim posar sense garantia sanitària o sense potabilitzar, i no ens quedem tan amples, però almenys has avisat. I si algú agafa un mal de panxa, no ho sé. També una mica cadascú ha de ser responsable del que fa. Però vaja, que això no acostuma a passar, quan a vegades la gent també, la mama administració, doncs si pot també sempre li dona les culpes. I l'últim que volia dir, que ho he pensat ja venint cap aquí i així, pensava que estem molt, sí que anem donant una mica la culpa, diguéssim, de que les fonts no ragen a la sequera i al canvi climàtic i tal, seguríssim, però avui pensava, ostres, la font del Pradelló, el propietari, perquè les fonts també tenen propietaris, no? El propietari va netejar la mina fa un parell d'anys i, escolta'm, des que va netejar la mina, la font raja. Llavors, hi ha moltes mines, jo crec que el manteniment de les mines, moltes fonts tenen mines, llavors potser també, amb això no hi pensem mai, que hi ha unes mines que s'hauria de fer un manteniment. Antigament, els hortolans, el pagès, el masover, es dedicava a fer això, i ara potser no ho fem ningú, i potser també el fet aquest que les fonts moltes vegades no ragen, no és només per la sequera, no sé què, sinó també per la gestió que fem pròpiament de l'estructura aquella, de l'element. I res més, moltes gràcies. Gràcies a tots. Aquí jo, tal com ha dit la Maria, us presentaré aquesta aplicació que hem desenvolupat i que avui, amb motiu de la jornada, presentem. I això que s'emmarca, com s'ha dit, en el que és el sistema d'informació territorial d'acció climàtica, que vol recollir totes les dades i aplicacions que s'utilitzen a la gerència. Aquesta és l'adreça. També s'hi pot accedir, a veure si ara crec que ja està posat, per la web de la gerència, a l'apartat de recursos hídrics a fonts naturals. Doncs aquí tenim l'enllaç que ens porta a... Aquesta és la pista principal de l'aplicació. Com veieu, tenim un mapa de la província simbolitzat amb totes les fonts amb el resultat de la seva última analítica, i simbolitzat això, per aquests colors: el verd quan és sense garantia sanitària, groc quan no és apte pel consum, vermell quan supera algun valor d'alerta i en gris quan s'hi ha anat i no hi havia aigua. I llavors, de fons, també tenim una transparència les zones vulnerables per nitrats d'origen agrari. L'aplicació té dos selectors, un de font. Aquest selector és predictiu, és a dir, podem buscar per nom, i en el moment en què seleccionem, la vista del mapa se'ns centra en l'ubicació de la font i aquí ens actualitza el que és la dada de l'analítica, i pintat, diguem, en funció de cada un dels valors segons la classificació de la normativa. Aquí, en aquest cas, la foto no es veu gaire bé perquè és vertical, però veiem la foto i podem accedir també al Reial Decret i a l'informe que emet l'oficina de l'OTAGA. Això, un moment, que ara he de tornar aquí. Després, també podem accedir als resultats històrics d'aquesta font. Aquí, a veure si ho puc fer més petit, això, per veure-ho tot. Així, sí. I veiem totes les vegades que s'ha anat en aquesta font, els resultats que s'han obtingut, i podem accedir als informes. Actualment tenim carregats els informes des de 2018, però en les properes setmanes incorporarem els de 16 i 17. I llavors també tenim aquí el que és aquest quadre comparatiu, que això és el percentatge de resultats obtinguts a partir de totes les analítiques que hi ha. Veiem que se n'han fet 3.096,
doncs aquesta analítica del 18 de juliol de 2023, la posició que estava, és a dir, de cada un dels paràmetres, quins valors hi ha per sota i quins valors hi ha per sobre. Què més? Podem veure, també podem filtrar per un municipi. Per exemple, no sé, un dels que s'ha presentat abans, Berga, doncs tenim 11 fonts a Berga, aquí surten el llistat de les 11 fonts, amb la seva simbologia, i aquest llistat d'aquí també ens permet doncs, seleccionar i anar a veure l'analítica de cada una de les fonts. I una de les opcions que ens dona l'aplicació aquesta és descarregar les dades. Podem descarregar les dades del municipi i això, a veure si aquí a l'Excel hi podem... Sí. Se'ns descarrega doncs, totes les analítiques que s'han fet en tots els... en cada un dels paràmetres, els que es veuen a la pantalla i els que s'han fet al llarg de tots aquests anys, que alguns només s'han recollit algunes vegades. Quan no tenim cap municipi seleccionat, la descàrrega de dades és total, és a dir, ens descarreguem les 3.096 analítiques i bueno, a mesura que es vagin fent analítiques i anem incorporant dades, doncs això s'anirà ampliant. Després també us volia ensenyar, torno al PowerPoint, que això pels ajuntaments crec que us pot interessar de cara a difondre les dades, que és que això podem fer que l'aplicació sigui filtrada només per un municipi. És a dir, agafant l'adreça, afegint un interrogant municipi igual al seu codi INE, que ara ho faré, amb aquest municipi. El primer de la província, que és Abrera. Doncs aquí se'ns filtra ja l'aplicació, ara s'ha actualitzat, amb les 7 fonts d'Abrera. Aquí en el selector ja només tenim les dades d'Abrera i aquí no ens deixa seleccionar cap municipi perquè ja l'hem filtrat. Això és un recurs que podeu incorporar a la pàgina web i així teniu una eina per poder difondre les dades. I per últim, torno al PowerPoint, el codi QR que tenim, que abans portava l'aplicació del Sentilo, ara en les properes setmanes canviarem aquestes redireccions i portarà aquesta nova aplicació. I aquí he posat una mostra del que es veurà el que és els últims, bueno, de fet ja es veu, els últims resultats, el mapa i els resultats històrics que ens podem desplaçar i veure. I això és tot. Bé, segur que després de les preguntes tindreu preguntes a fer-li a l'Albert. Ara és l'hora de la nostra oficina. Tenim la presentació de Lluís Guàrdia, que ell és el responsable de la presa de mostres, i ell i tot l'equip de companys que fan visita en els municipis i a part de fer la recollida d'aigües potables que fem conjuntament amb Salut Pública, doncs porten a terme tot això de la gestió de les fonts naturals. I bé, deixo el Lluís. Bon dia. La meva presentació és sobre el seguiment i el control de les fonts naturals. Llavors, he fet una mica d'històrica cap enrere i des del 2010 he fet una mica d'això, de memòria, i el 2010 van agafar 12 municipis. El 12, tot això va pujant a la llarga dels anys fins al dia d'avui, aquest any, que hem agafat 89 municipis de tota la província. Llavors, això és un 143 municipis en aquest període de temps, que és un 45% del total de la província, que no és poc.
Llavors, nosaltres, les analítiques que diem als municipis que volem fer o de les fonts que volem agafar són aquelles que tinguin broc. Ens dona igual que sigui una mina, que sigui una font, però que tinguin broc. Això és una mina, però té un broc aquí. La sortida de la mina està aquí. Llavors, aquesta també l'analitzem. O volem analitzar-la, vaja. Llavors, una font a analitzar és això. Que no rellisqui per la paret o que no sigui un brollador. No ens abocarem allà a beure aigua del brollador. En definitiva, que tingui broc, que sigui freqüentada, perquè si no hi ha freqüentació i la gent no hi va, tampoc té molt sentit agafar una mostra per analitzar, encara que han dit per allà que sí, doncs poder no. I que sigui de fàcil accés. Si no podem accedir a la font, no la trobem, doncs perquè volem fer aquella analítica. Les fonts naturals, com a ecosistema d'aigua dolça, formen part del patrimoni local, ambiental i cultural. Aquestes fotos són de la mateixa font. És una font de Montcada i Reixac, la font dels Avellaners, que antigament la gent, quan anava allà a la muntanya, s'entretenia i feia aquestes coses en les pedretes i tot això. I la font de baix és com està ara. La gent deixa d'anar, fa una mica de vandalisme, destrossen la font, diferent. Les fonts constitueixen un ecosistema viu amb fauna i flora i paisatge associats, on hi ha aigua i hi ha vida. Alhora són un punt de trobada social i cultural i a més gaudeix d'una llarga tradició d'excursionisme al nostre país. Aquestes fotos també són d'arxius, també són de Montcada i Reixac. Aquesta és la font del Font Freda, em sembla que era, i aquesta és la del Ferro. Deuen ser del 1920-1925, i la gent s'aprovava a les fonts per fer la xerradeta o fer el pícnic o el que sigui. Es considera que són de freqüentació elevada quan la gent hi va per tradició o per lleure o agafen aigua per portar-se per consum o per caminar. Llavors aquí aquestes fotos també ho diuen tot. La primera és una persona que venia caminant de la muntanya, es va parar a la font, estaven nosaltres allà agafant l'analítica, podem? Sí, sí, sí. Va agafar la font i va marxar. I l'altra és una font que hi ha molta freqüentació de persones, que la gent va amb moltes garrafes com aquest noi i en plena aigua i se l'emporta cap a casa. Actuacions per mantenir les fonts. Això és una mica tot el que s'ha parlat aquest matí, és la revisió i el manteniment de l'entorn. Si una font està bonica, doncs dà moltes ganes d'anar a veure-la. El control dels abocaments, amb això poder treure una mica la contaminació de la font, o almenys la visual. El control de la qualitat de l'aigua i les mesures correctores. Això va tot una mica lligat amb l'analítica i la informació a la població. Això de vegades crea molta alarma, perquè s'han tancat algunes fonts per qualsevol cosa i no s'ha informat a la població. Llavors la població, si sobretot aquesta font és de molta freqüentació, ja està alarmada tota la població i no sap què ha passat. Llavors jo crec que és molt important informar molt a la població. Aquestes fonts, aquestes fotos són de la primera, ja l'heu vist abans, són unes fonts que no estan tan bé i després n'hi ha unes altres que estan més ben conservades. Aquesta tenia la contaminació, ja ho ha dit la Cristina abans, i l'altra és la font del Petricó de Ripollet, que n'hi ha una mica de vandalisme amb el grafiti aquest i suposo que només és el grafiti perquè la font raja una miqueta. I aquestes són unes fonts que estan molt ben conservades, que no les va conservar l'Ajuntament, sinó una persona que es dedicava a arreglar camins, un particular, una persona que estava jubilada, que feia camins, feia talussos i tot això. I tots els brocs aquests, aquest és la font de les perdius, tots els brocs aquests, el del senglar ho va fer ell, el del butxer que té una granota i el del grill, que aquesta és molt curiosa perquè quan té una bomba de mà, quan tu li dones l'impuls a la bomba de mà, el grill aquest es mou cap amunt i cap avall. A més de sortir aigua, és molt maca aquesta font. La recollida de mostres. El material per recollir les mostres són els que ja feu els controls, ja ho sabeu. Són els envasos aquests, el de 250 de físic químic, que és el de tapa negra, i el de microbiològic, que és el de tapa vermella. Amb aquest hem de tenir una mica de cura de no tocar el tap per dintre ni l'envàs per fora, ni la boca de l'envàs. El termòmetre per agafar la temperatura de l'aigua,
la nevera i els acumuladors per al transport i la conservació de la mostra. Això no ho he posat, però també hem de mirar el cabal, i com que mirem el cabal, doncs s'ha de portar un cronòmetre, un telèfon, algú que puguem mesurar el cabal. Llavors aquest és el full de camp que nosaltres proporcionem, on s'ha d'apuntar tot. S'ha d'apuntar el dia i la persona que fa la recollida, l'hora de la recollida de la font en concret, la temperatura de l'aigua, el càlcul del cabal. No ens compliquem, segons on ompli un litro. Si agafem el de tapa negra, sabem que són un quart. Doncs multipliquem el que surt allà per 4 i ja ho tenim. I les incidències, si no raja, si no es pot accedir, tot, tot. Això és molt important. I ara us passaré un vídeo, un petit vídeo que resumeix tot això. I si es vol obrir... És un vídeo que resumeix la... Materials. On està això? Envasos? On està? Aquí, els tres botons. Sí. Aquí, no? Sí, aquí. No, aquí el petit. Això l'ha de venir. Aquí és l'aquí, almenys. Bé, hem de dir que aquest any el recurs s'obre el 28 de desembre, si no recordo malament, fins al 8 de febrer, per demanar les fonts. Els municipis que estiguin interessats en demanar les fonts ja tenen data. Vale, doncs ja està. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Lluís. Lo del vídeo era interessant perquè l'ha fet un dels companys que fan la recollida de mostres, que ho ha fet directament. Així com també, no sé si heu vist a l'entrada, hi ha un plafó que també l'ha dissenyat també un dels companys que fa la recollida. Per això era també interessant veure la implicació que fan i que participen en tot això. Bé, ara estem a la fase de l'última presentació d'avui, que és la nostra companya, la Mar García, que ella és la que fa tota la tasca de recollir tots els resultats que ens faciliten les companyes del laboratori o companys del laboratori, i llavors fa l'informe per tots els ajuntaments, per tots vosaltres, i fa tots els informes. A part d'això, també gestiona tot el tema de la retolació, que ja us anirà explicant tota la senyalització que fem de les fonts, és un programa que hem començat fa un parell d'anys i ella us ho explicarà. Gràcies, Maria.
Doncs res, jo tanco la jornada tècnica. Gràcies a tots els que heu participat perquè ha estat superinteressant, hem après moltes coses. Jo també prenc nota, Narcís, de tot el que ens has comentat per donar-li una volta a l'oficina. O sigui que gràcies. Doncs jo us explicaré això, el tema dels informes tècnics. Bueno, aquí no em detinc gaire perquè hem estat tota la jornada explicant que l'oficina fa molts anys que ens dediquem a avaluar la qualitat de les aigües. Aquí he posat 2010, però sabem, ja ho ha dit abans la nostra gerent, de fa molts, molts més anys que vam començar amb pocs municipis, amb convenis, i com s'ha anat ampliant, ho ha explicat també el Lluís molt bé en aquell, com ha representat el mapa. I el 2023 doncs, podem dir que hem donat suport a 139 municipis, tenim més de 3.000 anàlisis realitzades i jo vull aprofitar aquí per donar les gràcies, que ja s'ha fet, però bueno, tot això és possible gràcies als companys de presa de mostres i evidentment a tot el personal de laboratori que realitza les anàlisis. Doncs bé, el que fem a l'oficina és endreçar, intentem endreçar i donar forma i contingut raonable, coherent, en un informe tècnic, totes aquestes dades que rebem. O sigui, rebem informació del full de camp, ho ha mostrat abans el Lluís. Tenim informació, tenim dades de coordenades, tenim fotografies de les fonts, tenim els resultats, evidentment, que ens, el butlletí de resultats que ens envia el laboratori d'anàlisi. Treballem amb la normativa de referència, aleshores, tota aquesta escudella de dades tan diversa, el que fem és endreçar-la a l'oficina. Per un costat, gestionem i arxivem les dades, que s'encarreguen específicament tots els companys de presa de mostres, mantenint la base de dades actualitzada, les fotografies, les coordenades, i elaborem aquest informe tècnic, que és un document que lliurem a tots els ajuntaments que ens demaneu suport. Aquest informe tècnic enguany és bueno, més extens, amb un contingut més elaborat, adaptat a la nova normativa, al Real Decret 3/2023. Aleshores, fins al 2022, l'informe tècnic bueno, era una versió més reduïda i s'ajustava a la normativa de referència, que era el Decret 140/2003, i fèiem un perfil que li dèiem analític bàsic. Fèiem dos seguiments, ha sortit al llarg de la jornada, s'ha explicat. Fèiem dos seguiments anuals, un a la primavera i un altre a la tardor. Els paràmetres que analitzàvem són els que indiquem aquí. Fèiem fisicoquímics i microbiològics. I cada 5 anys teníem un perfil que li dèiem complet, on a part d'analitzar aquests paràmetres fisicoquímics i microbiològics, també s'analitzàvem doncs, plaguicides, analitzàvem BTX, metalls, i a partir del 2023, és a dir, els informes de resultats que esteu rebent, que heu rebut, vaja, els ajuntaments que ens heu demanat el suport, doncs aquest informe s'ha adequat a la normativa nova, al Real Decret 3/2023, i els canvis que hi han hagut és que en lloc de fer dos seguiments anuals, fem un, i li diem que és un perfil analític de tipus hidrogeològic perquè incorpora el perfil bàsic que hem vingut fent fins al 2022, però a més hem afegit cations, ions, metalls, aquí els teniu descrits, nitrit, clorur, sulfat, és a dir, hem passat de 9 paràmetres a vora 27. Suposem que l'any vinent, el 2024, continuarem amb aquest perfil analític, però bueno, aprofitant les recomanacions que ens ha fet el Narcís, doncs segurament li donarem una volta a tot això i veurem si val la pena seguir amb aquests paràmetres, reduir-ho, o sigui que ho repensarem. Bé, les aigües de les fonts, també s'ha dit al llarg de tota la jornada, són aigües sense garantia sanitària, no estan desinfectades, aleshores... Això és molt important, ho hem de tenir present tots i explicar-ho així a la població. I no tenim una normativa específica, no tenim cap decret, cap llei que específicament ens digui com hem de, quins paràmetres hem d'analitzar de les fonts, però hem d'utilitzar unes referències, hem de tenir uns criteris de qualitat. Doncs bé, ens basem en el que us mostro aquí. Primer de tot, amb el Real Decret d'Aigua de Consum, el 3/2023. Després també tenim en compte els valors d'alerta de SINAC,
El SINAC és el sistema de vigilància de la qualitat de l'aigua de consum del Ministeri de Sanitat i també tenim en compte unes recomanacions que estan a la guia que publica l'OMS, una guia per la qualitat de l'aigua de consum. La darrera edició és del 2018. És a dir, tenim en compte aquestes tres referències. Val. Aleshores, amb aquestes tres referències el que fem és un quadre, aquesta taula resum està inclosa a l'informe que rebeu els ajuntaments. Com veieu a l'esquerra, doncs, està tot el llistat de paràmetres, tant fisicoquímics com microbiològics, que analitzem, les unitats de cada paràmetre, i els valors paramètrics d'alerta o valors guia de les tres referències que tenim en consideració. Aleshores, el Reial Decret, concretament en l'annex 1, i a l'apartat A, B i C són els que ens interessen, i a l'F, que són els paràmetres de caracterització de les aigües, són els annexos que tenim en consideració. Després, doncs això que us comentava, els valors d'alerta de SINAC, que no hi ha valor d'alerta per tots els paràmetres que analitzem, i tampoc l'OMS. Els valors guia de l'OMS, com veieu, estan per alguns paràmetres, no per tots. Segurament al final no sé si ho veureu bé, però com que tindreu la documentació, doncs si ho voleu, bueno, podreu mirar-ho amb deteniment. Vale, aquí el que presento a l'esquerra, no, amb el símbol de que ja no és vigent, era la taula de referències que utilitzàvem en els informes fins al 2022, i a la dreta us presento, bueno, el que hem vist abans, no, la taula adequada a la nova normativa. Us assenyalo en vermell tres paràmetres, clostridium, terbolesa i nitrat, on hi ha una diferència més important. També ha canviat una mica el pH, però no l'he assenyalat. Els que ens afecta més, no? Clostridium perfringens. En aquest cas, la diferència substancial amb les referències que utilitzàvem el 2022 és el valor d'alerta de SINAC, que ens ha passat, abans era 10 i ara és més laxa, ara són 20. 20 UFCs. Pel que fa a la terbolesa, ha canviat el valor paramètric. Abans el valor paramètric era de 5, si veiem a la taula de l'esquerra, i en canvi amb la nova referència ha baixat a 4. I després el nitrat, que el nitrat això sí que ens fa canviar una mica el mapa de colors que ens ha presentat l'Albert a les fonts, no? Verdes, grogues i vermelles. Doncs aquesta nova consideració del nitrat, aquest valor d'alerta, que és 51, quan abans era 500, doncs ens fa, doncs, haver de pintar moltes fonts que potser abans eren grogues en les nostres categories, doncs ara passen a ser vermelles. Aquests són els canvis més importants, més destacables. Bueno, això és un extracte literal de l'informe que us adjuntem amb la definició d'aigua sanitària, aigua sense garantia sanitària, doncs quins paràmetres no es poden superar, doncs els de l'apartat A i B de l'annex 1, tampoc es poden superar els valors de no aptitud, bueno, tot això està explicat en l'informe de resultats. Com es considera una aigua no apta pel consum? Doncs quan se supera algun dels valors paramètrics d'aquells apartats de la taula resum que us he ensenyat, o que se superi algun valor de no aptitud de l'apartat C, és una mica enrevessat. I després tenim també els valors d'alerta SINAC, que els valors, en el cas de que se superin els valors pels paràmetres que indiquen, SINAC diu que poden haver possibles riscos per a la salut humana. Destaco allò de possibles perquè, bueno, és literal, com ho diuen, com ho indiquen ells. I aquí, bueno, doncs ja és un extracte del visor CITAC que ens acaba de presentar l'Albert, que jo crec que és una eina molt potent, que serà molt útil per tots i que ens permet d'una manera molt visual, doncs, tot això que jo estic explicant, doncs que s'entengui, no? En el cas de, he agafat aquesta font a l'atzar, una font del PENS, tenim els resultats obtinguts de la mostra que es va analitzar el 27 de juny, doncs podeu anar comparant quins són els resultats obtinguts amb les taules de referència, les referències legals, i veure aleshores si és una aigua apta, no apta o amb alerta de SINAC. I bueno, crec que és molt clar perquè tenim això, el semàfor de colors, si tenim interès doncs podem veure a més exactament el valor.
o sigui que genial, estem molt contents amb aquest visor. Aquí un altre exemple d'una aigua no apta pel consum i que supera el valor d'alerta de SINAC. Només que en superi un ja fa que aquesta aigua, doncs haguem de dir doncs això, que ja no és apta pel consum i que supera el valor d'alerta. Al final d'aquest informe tècnic, que creiem que, bueno, que ha millorat substancialment en contingut i en forma, doncs també hi ha una sèrie d'annexes. Tenim un annex d'informació general on s'explica, doncs, que també ha sortit al llarg de la jornada d'avui, no? La importància que l'entorn estigui protegit, que els ajuntaments han de tenir un cens de les fonts naturals, la importància de la retolació, doncs també recollim tot això amb aquest document que enviem a l'Ajuntament. Enguany també hem incorporat, que no ho teníem, el tema de les zones vulnerables per contaminació de nitrats. Amb això, bueno, agraïm la col·laboració de la nostra companya, la Laia Serra, que també treballa aquí a la gerència, que ens ha ajudat a redactar aquest document i poder incorporar tota la normativa de la Generalitat. També incorporem al final un altre resum, perquè això era havíem rebut algun suggeriment per part dels ajuntaments d'incloure, d'explicar cada paràmetre què indica si ens el trobem a l'aigua, i aleshores hem fet un resum on expliquem que majoritàriament els elements químics que trobem a les aigües és que estan de manera natural a les roques i que caracteritzen geològicament el terreny, o que a vegades la presència de contaminants orgànics o inorgànics ens poden donar pistes de que hi hagi allà un abocament a lo millor de residus, o una activitat per part de l'agricultura i la ramaderia, o la presència de microorganismes, no? Pues que sabem que els enterococs, E. coli, Clostridium són possibles indicadors de contaminació fecal. Seguim. I finalment, evidentment, tot això ho hem d'explicar, s'ha de difondre, i des del 2020, és a dir, que ja portem alguns anys, des de la nostra oficina oferim la possibilitat de que els ajuntaments que tinguin interès senyalitzar les seves fonts naturals. Tenim dues tipologies de rètol, vertical o horitzontal, un que s'aguanta amb un pal de fusta, que també subministrem, o altres que, bueno, perquè es pugui collar bé a la paret. Aleshores, actualment tenim més de 140 rètols distribuïts a la província i hem atès més de 40 municipis. Com hem explicat, el codi QR ara actualment redirigeix al Sentilo, però properament això ja estarà modificat, i aleshores el que veureu en el cas de que el codi QR el que mostrarà són les dades del CITAC. I bueno, ja està tot explicat. El Lluís també ha comentat que el catàleg s'obrirà el proper 28 de desembre, que podreu demanar si teniu interès en continuar amb el recurs d'avaluació de la qualitat de les aigües. També, si teniu interès en demanar rètol, doncs més senzill, ens podeu enviar un correu electrònic, ens dieu el nom de la font, quina tipologia de rètol per cada font necessiteu, i bueno, ho gestionem, i aleshores l'empresa, fa el disseny i producció, una empresa externa fa el disseny i producció dels rètols, s'entrega a l'Ajuntament, i vosaltres els ajuntaments us heu d'encarregar de la instal·lació. I si necessiteu més informació, ens podeu contactar telefònicament per e-mail, o també hi ha molta informació a la nostra pàgina web. I espero que hagi estat d'interès. Moltes gràcies.